Bé, benvinguts tots a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Senyor alcalde de Viella i diputat al Parlament, especialment agraïm la seva presència. Hi ha salutació especial als aranesi, a tutti els aranesi que seguissin aquest acte a Viella. Aquesta és una celebració d'un dels dos centenaris que tenen lloc al llarg d'aquest any. Aquest any coincideixen els 700 anys de la incorporació definitiva de l'Aran a Catalunya i també els 800 de la Batalla de Muret, que serà objecte d'una commemoració més endavant. Agraeixo a la secció històrica arqueològica i a la seva presidenta, que en realitat és qui presideix aquesta sessió dedicada sobretot a la història i secundàriament a la llengua. Agraeixo que ens hagi convidat a la secció filològica a tenir-hi també una intervenció. I participa també, com veureu, d'una manera especial la Universitat de Lleida, la seva càtedra d'estudis occitans, representada, després intervindrà en darrer lloc, per Aitor Carrera. I ara, després d'aquestes breus paraules introductòries, doncs els saludarà també en nom de la universitat i de la seu de l'Institut a Lleida el nostre company Ramon Sistac. És un any tan especial, centrat d'una manera tan significativa en les relacions entre occitans i catalans, que la Paeria, l'Ajuntament de Lleida, ha volgut declarar-lo l'any d'Occitània, i hi ha tota una sèrie d'activitats que també tenen lloc en aquesta ciutat especialment vinculada amb l'Aran. Res més per part meva. Sentim ara les paraules de salutació de Ramon Sistac i després la presidenta de la secció històrico-arqueològica, Maria Teresa Ferrer, donarà les paraules a les altres persones que han d'intervenir. Gràcies per ser aquí, gràcies per seguir-nos per internet. Bona tarda. Em plau de saludar-vos des de la seu de Lleida de l'Institut d'Estudis Catalans. Des d'aquesta ciutat, on el 23 d'agost de 1313 se va signar la querimònia, des d'aquesta ciutat, doncs, que encara manté importants vincles, jo diria que més que administratius, afectius, amb la Vall d'Aran. Parièrament, m'eixauta especialment de saludar les persones que en sedència del Consell General d'Aran seguissin aquest acte. M'eixauta de saludar-les, de desidar-les amb una celebració amb un acte. Res més, salutacions coraus, bon ser i adixats. Doncs ara té la paraula el professor Pere Benito de la Universitat de Lleida, doncs que és especialista de l'alta de mitjana i fins al segle XIII i s'ha especialitzat força en Occitània. Últimament ha col·laborat i col·labora encara en el meu projecte que tinc aquí a l'Institut sobre els tractats internacionals de Catalunya i després de la Corona d'Aragó. I justament doncs, el volum publicat correspon doncs, a les relacions amb Occitània i amb Itàlia, que ell va fer doncs, la part d'Occitània. I ara doncs, ens parlarà del... el seu títol, que no el tinguem aquí, La Vall d'Aran en el joc de la política occitana del Regne i de la Corona d'Aragó.
del 1104 al 1283. Quan vulguis. Senyora presidenta de la secció històrico-arqueològica, alcalde de Viella, senyores, senyors i amics i amigues araneses, aranesos i araneses. Revisar els moments claus de la singular història política de la Vall d'Aran abans de la seva definitiva reintegració a la Corona d'Aragó l'any 1313 implica, de manera ineludible, retornar a França, la Corona d'Aragón i la frontera pirenaica, la lucha por el Valle de Arán, siglos XIII-XV, la recerca amb la qual el professor Joan Reglà es doctorà en Història a la Universitat de Barcelona l'any 1948, abans d'emprendre de la mà de Jaume Vicens i Vives l'aventura modernista que el portaria a guanyar una càtedra a la Universitat de València. Editada íntegrament per l'Instituto de Estudios Ilerdenses, que aleshores era una delegació del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, la tesi de Reglà, amb el seu extens apèndix documental, ha estat i continua sent objecte de consulta obligada per tots els qui, d'una manera o una altra, vulguin apropar-se a la història de l'Aran i de les seves relacions amb els estats pirinencs veïns abans de Poissy. Vers 1945, quan les fronteres espanyoles estaven completament tancades per canons que en els passos estratègics apuntaven cap a França, Reglà es formulava algunes qüestions que encara avui resulten plenament vigents. Com, quan i per què una vall atlàntica separada de la península pel Pirineu axial i oberta a la planura llangadociana a través del curs del Garona passà a formar part de la Corona d'Aragó, trencant irreversiblement els seus lligams amb l'antic comtat de Comenge, amb el qual havia format una unitat en època romana, la Convenarum i la Consorannorum, i amb la qual compartia llengua i cultura. Quin fou el paper dels aranesos en aquest gegantí desafiament al determinisme geogràfic? Fou una conseqüència de la seva lliure voluntat o més aviat el resultat d'una annexió o d'una submissió imposada per la força? I fins a quin punt la pertinença a la Corona d'Aragó condicionà la futura identitat dels aranesos? Aquestes qüestions, que són en essència les mateixes que encara avui ens fem els historiadors i els no historiadors, Joan Reglà intentà donar-hi resposta a partir de l'anàlisi d'una àmplia base heurística, constituïda principalment per la documentació aportada pels procuradors reials en el plet que entre 1295 i 1313 enfrontà Jaume II el Just i Felip IV el Vell de França per la possessió de la vall, un llarg procés que obligà també els aranesos a pronunciar-se sobre la seva pertinença política. La tesi de Reglà es pot resumir de la manera següent. Al segle X, la vall d'Aran estava completament integrada dins del comtat de Comenge. Entre el segle XI i la primera meitat del XII, la seva situació política és extremadament confusa. A principis de l'XI, oscil·là entre Comenge i Ribagorça i després, fins ben entrada la segona meitat del XII, entre Comenge i Pallars. D'altra banda, els reis aragonesos, Ramir I i Alfons el Bataller, exerciren a través de la Ribagorça algun tipus de domini sobre l'Aran. De sobte, però, amb Alfons el cas, tot s'aclareix. Vers 1175, els aranesos, reunits al monestir ribagorçà de Sant Andreu de Barrabès, subscriveren amb el rei un document pel qual aquest els prenia sota la seva guarda a canvi del lliurament al tresor reial d'un cens anual d'un sester de forment per cada casa, cens que posteriorment seria conegut entre els aranesos amb el nom de Etgalin Reial. Aquest conveni, avui perdut, fou un dels actes aportats pels procuradors del rei d'Aragó a les negociacions de Viella de 1312, per tal de demostrar que la vall d'Aran pertanyia al rei d'Aragó i no al rei de França. Els testimonis que intervingueren en les negociacions
asseguraren que la sobirania d'Aragó a la Vall d'Aran derivava de l'empara reial, afegint que els aranesos d'Antubi volien ésser lliures i independents, però constantment eren vexats pels comtes de Comenge. Per això acudiren al rei i li pregaren que prengués la vall i els seus homes sota la seva empara. En acollir els aranesos sota la seva protecció, el rei adquirí de fet el domini de la vall, que emprà per les seves finalitats ulteriors. Per la seva situació estratègica als Pirineus centrals, l'Aran esdevingué la marca ofensiva a través de la qual Alfons el Cast primer i Pere el Alfons el Cast primer estengué i afermà el seu poder sobre la Bigorra, Comenge i el Bearn. I Pere el Catòlic després intentà restaurar la unitat de l'antiga Convenarum i la Consoranorum dins d'un pla més ambiciós d'unificació dels seus dominis occitans. Després del Tractat de Corbeil de 1258, la Vall d'Aran romangué dins la corona d'Aragó com una marca defensiva, ja no com una marca ofensiva, sinó defensiva, geogràficament i econòmicament connectada amb les possessions abandonades. Una situació que, afegeix reglar, exigia als aranesos heroisme i sacrifici, perquè durant la meitat de l'any la neu s'interposa entre la vall i la resta de la corona d'Aragó. Per arreglar no hi havia dubte. L'empara reial de vers 1175 acreditava la lliure decisió dels aranesos de formar part de la corona d'Aragó i deslliurar-se del domini opressor dels comtes de Comenge, desitjosos d'imposar el règim senyorial sobre la vall. La sobirania del casal d'Aragó sobre l'Aran derivava d'aquest acte lliurement subscrit pels aranesos. Un conveni entre iguals, això es diria després, elevat a la categoria de tractat, el tractat de l'emparança, sobre el qual els reis vestirien l'edifici imperial dels Pirineus centrals. L'elecció dels aranesos tancava un període obscur de la història política de la vall i n'obria un altre en el que la vall ocuparia un lloc central en el joc de la política ultrapirinenca de la corona d'Aragó. Reglà abandonà ben aviat els temes medievalístics i, una vegada instal·lat a la Universitat de València, no retornà a la història de la llunyana Vall d'Aran. Això explica, sens dubte, que no s'adonés dels problemes diplomàtics que plantejava la pedra angular de la seva tesi doctoral, el Tractat de l'Emparança. El primer d'ells, mal resolt, era el de la datació. Reglà considerava que el document hauria estat subscrit abans o durant el pas per la Vall d'Aran de l'expedició que Alfons I dirigí contra Tolosa de Llenguadoc, l'any 1175. Després d'ell, tota la historiografia posterior adoptaria aquesta datació sense qüestionar-la. El segon problema, més greu, era el del contingut del document. Reglà donar credibilitat a les declaracions dels aranesos, segons les quals es tractaria d'una empara o guarda reial, concedida a canvi del pagament d'un cens anual de forment del mateix tipus que les guardes atorgades per Alfons el Cast als propietaris a l'oest. Tanmateix, del document no s'ha conservat ni l'original ni una còpia íntegra. El registre 65 del procés sobre l'Aran, on es copia tota la documentació aportada a les negociacions de Viella de 1312, transcriu únicament un regest corresponent a una rúbrica d'un registre o cartulari on el suposat document d'empara havia estat copiat. I és aquest. Aquest és el text en llatí. Observem que la rúbrica no es refereix al rei Alfons el Cast, ni tan sols a cap dels reis a cap rei de nom Alfons, sinó simplement al rei. Diu: "Sub Christi nomine eius divina clementia, ex carta de convenientia quod fecit rex." La invocació inicial, "Sub Christi nomine eius divina clementia", es correspon
la fórmula de protocol emprada majoritàriament en els documents de la Cancelleria Aragonesa de l'època d'Alfons el Bataller, editats per Maria Luisa Ledesma. Aquest detall permet descartar completament que es tracti d'un document de la Cancelleria d'Alfons el Cast i identificar-lo com un document emanat de la Cancelleria Aragonesa de l'època del Bataller, el qual governà Aragó i Pamplona entre 1104 i 1134, o del seu predecessor, Pere I, que governà entre 1094 i 1104. Podem precisar encara més? Doncs sí. L'assentament anterior del registre 65 diu que per aprovar que els homes de la vall com a súbdits i vassalls del rei Pere i dels seus predecessors havien de tributar cada any un sester de forment per cada casa de la vall, en senyal de reconeixement de domini i possessió, fixem-nos que aquí no es parla d'empara ni de protecció reial, el procurador de Jaume II presentà un quadern escrit amb lletra antiga, malmès a la part superior en tots els seus fills, fulls, que contenia la còpia del conveni. Aquest cartulari, localitzat entre els llibres de l'Església de Santa Maria de Mijaran, fou lliurat pel clergue de l'Església al procurador reial Bernat de Torre i posteriorment recuperat, és el que diu aquest text. Per tant, el conveni que donà lloc a la imposició del que se coneixeria com Et Galin Reiau fou signat entre els habitants de la vall i el rei Pere I d'Aragó entre juny de 1094 i setembre de 1104, és a dir, en un context ben diferent de l'expedició d'Alfons el Cast de 1175. Sabem que Pere I dictà testament i morí a Bosòst el 28 de setembre de 1104, en estranyes circumstàncies, que alguns historiadors han interpretat com una campanya militar amb l'objectiu de sotmetre o d'emparar-se de l'Aran. Fou aleshores quan els aranesos signaren l'empara reial? I si ho feren de grat, per què l'acte no fou signat a l'església de Santa Maria de Mitjaran, on habitualment tenien lloc les assemblees dels homes de la vall, i hagueren de desplaçar-se al monestir de Sant Andreu de Barrabès, a la capçalera de la vall homònima de la Ribagorça? El domini dels reis d'Aragó sobre l'Aran torna a fer-se palès en un altre context bel·licós. L'any 1130, Alfons el Bataller organitza un gran exèrcit per auxiliar els seus aliats de l'altre costat dels Pirineus, Gastó de Bearn i els comtes de Foix i Comenge, en guerra amb el duc Guillem Desè d'Aquitània. I amb ell, encapçalant l'host, es dirigeix cap a la vall d'Aran. El març de 1130, a Viella, ordena als barons d'Aran que paguin al clergue Calvet de Santa Maria de Mitjaran el delme que li correspon com a rei. Els documents posteriors a aquest any faran constar en l'escatocol que Alfons el Bataller governa a Castella, Pamplona, Aragó, Sobrarp, Ribagorça, Saragossa i la Vall d'Aran. En els dos casos esmentats, el de Pere I l'any 1104 i de manera evident el d'Alfons el Bataller l'any 1130, el domini dels reis d'Aragó sobre l'Aran es manifesta en el marc de campanyes militars que tenen com a objectiu els territoris ultrapirinencs i que utilitzen la vall com a lloc de pas. Els reis aprofiten el pas de la seva host per l'Aran per instaurar o restaurar el seu domini sobre el territori i els habitants. Des d'aquesta perspectiva, el que s'esdevingué l'any 1175 no és una excepció. Aquest any, Alfons el Cast organitzà i dirigí personalment una gran expedició militar, integrada per catalans i aragonesos, que a finals de setembre o els primers dies d'octubre d'aquest any partí en direcció a la Vall d'Aran amb l'objectiu d'atacar i assetjar Tolosa de Llenguadoc. Tot això com a resposta a l'aliança ofensiva que el comte de Tolosa havia signat l'any anterior amb la República de Gènova. El mes d'octubre, quan l'exèrcit ja es trobava fora de la vall, a Sabés, en terra de Comenge, relativament a prop de Tolosa,
el rei Alfons feu donació de la Vall d'Aran al comte Santoll II de Bigorra, amb qui havia pactat el casament de la seva cosina Matella, vídua del vescomte Pere I de Bearn, amb la condició que ells i els seus successors fossin per a sempre vassalls seus. Alfons I li cedia l'Aran en feu com un dels seus dominis i esdevenia, per aquesta concessió, un estat vassall associat a la Bigorra, que també, indirectament, entrava dins de l'òrbita aragonesa, essent en endavant el comte de Bigorra i els seus successors obligats a prestar vassallatge al rei pels seus dominis. Tot això, insistim, s'esdevenia just després del pas de l'exèrcit reial per la Vall d'Aran, fora ja dels seus límits i completament al marge de la voluntat dels seus habitants. Posteriorment, el 1192, el rei Alfons el Cas rescabalà l'Aran, cedint la Bigorra en feu vitalici al vescomte de Bearn, Gastó VI de Montcada, que s'havia de casar amb una cosina seva, la comtessa Peronella de Bigorra, filla de Bernat, comte de Comenge i neta de Santoll. El rei tingué cura d'acceptuar de la donació la Vall d'Aran, reservant-se-la per a ell i els seus successors, i deixant ben clar que no pertanyia al comtat de Bigorra. Diu el text llatí, «Cum constet predictam terram de Aran at ipsum comitatum nil omnino pertinere». El setembre de 1201, Pere el Catòlic, trobant-se a Banyeres de l'Uixón, infeudà la Vall d'Aran amb tots els seus homes i dones el comte Bernat IV de Comenge, que acabava de repudiar la filla de Guillem VIII de Montpeller, i aquest, en reciprocitat, el reconegué com a senyor per aquest territori i pel comtat de Comenge, prestant-li jurament de fidelitat i homenatge. Miret i Sans afirma que, amb aquest acte, es demostra que els reis d'Aragó utilitzaren la Vall d'Aran com un jòquer per establir aliances destinades a eixamplar els seus dominis ultrapirinencs. Si el 1175 Alfons I havia aconseguit la submissió de la Bigorra cedint l'Aran al comte Santoll i el 1192 recuperar la vall fent donació de la Bigorra al vescomte de Bearn, ara Pere el Catòlic, renovant el pacte de Perpinyà de 1198, cedia l'Aran per tal que el comte Bernat de Comenge repudiés Maria de Montpeller, condició necessària per a poder-s'hi casar i incorporar Montpeller als seus dominis. Abans de 1220, els aranesos, descontents amb els de Comenge, es revoltaren i forçaren Jaume I a rescabalar la vall i reintegrar-la a la corona. Posteriorment, el 1239, i segons les declaracions dels testimonis en les negociacions de Viella de 1312, es negaren a reconèixer com a senyors els Entença, a qui Jaume I havia infeudat la vall, i manifestaren que mai acceptarien ésser remoguts de la corona d'Aragó, petició a la qual Jaume I accedia en un document signat a Montpeller el mateix any. Després del Tractat de Corbeil, l'any 1265, Jaume I, a petició dels homes de la vall, visità l'Aran i concedí als aranesos el privilegi de lliure trànsit per totes les terres de la jurisdicció reial, un guiatge general a les seves persones, ramats i mercaderies i la promesa formal que l'Aran mai no seria separat de la corona, De natione regis Aragonum, diu la documentació del procés. A canvi, el monarca obtingué una contribució extraordinària per a la guerra amb els sarraïns. Jaume II ho repetiria a la cerimònia de 1313. En conclusió, tot i que formalment, des de la darreria del segle XI, es constata una continuïtat teòrica del domini dels reis d'Aragó i de la corona d'Aragó, sobre l'Aran, de fet, l'autoritat dels monarques només es feu explícita en moments conflictius, en el decurs de campanyes militars que tenien la vall com a lloc de pas i l'Aquitània i el Llenguadoc com a lloc de destinació. Tant Pere I com Alfons el Bataller a la darreria dels seus regnats, com Alfons el Cast el 1175,
aprofitaren el pas de les seves os per la vall per a imposar la seva autoritat sobre els aranesos. Les decisions que prengueren fora de la vall tenien un punt d'humiliació perquè afectaven directament l'esdevenir polític dels aranesos. Aquest és el cas de la cessió que Alfons el Cas feu de la vall al comte Santoll de Bigorra l'any 1175, signada a Sabés, no a la vall, sinó a Sabés, en terra de Comenge. De la donació que el 1192 feu de la Bigorra al vescomte de Bearn i de la decisió de Pere el Catòlic d'infeudar l'Aran al comte Bernat de Comenge, presa a Banyeres de l'Uixón l'any 1201. És difícil, per tant, atribuir el conveni d'empara reial signat amb Pere I d'Aragó a Sant Andreu de Barrabés a l'exercici de la llibertat dels aranesos quan aquest fou l'origen d'un tribut que implicava per sempre més la vinculació de l'Aran a la corona i que seria recordat com a símbol de dominació. En canvi, després de Muret i sobretot després de Corbell, els aranesos manifestaren un interès per la vinculació a la corona inversament proporcional a la seva animadversió cap als Comenge, els Entença i els Erill i els seus intents d'imposar el domini senyorial sobre l'Aran. Es convertiren a partir d'aleshores en uns ferms aliats i defensors de la corona i pactaren l'obtenció de privilegis i el compromís de no alienació de la jurisdicció reial contra la concessió d'ajudes extraordinàries. L'entrada triomfal de Jaume I a Viella l'any 1265 significa un canvi històric sense precedents en les relacions entre l'Aran i el poder reial, inimaginable en èpoques anteriors. El Tractat d'Emparança no és ni de lluny l'origen d'una vinculació lliure dels aranesos a la corona d'Aragó, ni separa la història de l'Aran en una etapa primigènia de llibertat i una altra de submissió a la corona d'Aragó, ni encara menys obeir el desig dels aranesos d'alliberar-se de la dominació senyorial dels Comenge. Aquesta fou una interpretació tardana dels fets que donaren els testimonis interrogats durant les negociacions de 1312 a un document que ni tan sols fou copiat al registre del procés per l'estat en què es trobava el cartulari de Mitjanant i que, per tant, difícilment podien llegir i entendre. El gran tombant de la història de l'Aran no és el Tractat d'Emparança, sinó, com bé intuí Joan Reglà a la seva tesi, la batalla de Muret i, sobretot, el Tractat de Corbeil. Fou aleshores quan els aranesos manifestaren una clara animadversió envers tots els intents de Jaume I i dels seus successors d'alienar l'Aran del patrimoni de la corona i contra tots els intents de la noblesa dels estats veïns, els Comenge, els Erill i els Entença, de sotmetre'l al seu domini senyorial. Tot això ho feren des de la llibertat més absoluta i des de l'assumpció d'una plena sobirania. Sobirania que traspua en les declaracions dels testimonis de les negociacions de Viella de 1312, quan afirmen que els habitants de la vall no són ni aragonesos ni francesos, tot i que formen part de la governació del rei d'Aragó, que els homes de la vall feien el que els hi semblava i que l'Aran no tenia altre senyor que Déu. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, Pere, perquè ha estat una ponència molt acolidora i a més plena de novetats i bé, doncs és una gran aportació. Moltes gràcies. Bé, doncs Sí, mira, perquè després haurà de pujar algú. Bé, doncs, ara és el meu torn. Ah, sí, això no segueix. No, m'agafaré aquest altre. No, també hi ha això. Ja, això. Ah, sí, és molt petit, eh?
doncs, el tema del qual parlaré, com es pot veure, bé, no he fet cap salutació en primer lloc. Bona tarda a tothom i en els que ens escolten per internet també. No puc saludar a Maranès, ho sento, no, jo no sóc només historiadora. Doncs el tema del que m'ocuparé és l'ocupació francesa de la Vall d'Aran el 1283 i la devolució de 1313 al Tractat de Poissy, és a dir, la continuació del que ha exposat doncs, Pere Benito. Bé, aquest és el títol i ara aquí doncs, comencem amb l'any 1282. En aquest any el rei Pere el Gran, com molts de vostès ja saben, doncs va ocupar Sicília, cridat pels sicilians, que s'havien revoltat contra els francesos de la dinastia d'Anjou, que era una dinastia doncs, col·lateral de França, i doncs, els sicilians s'havien revoltat en les vespres sicilianes, aquest mateix any 1282. El rei Pere el Gran doncs, era a Tunis esperant justament aquesta oportunitat i es dirigí llavors amb el seu exèrcit cap a Sicília. I va aconseguir doncs, arrabassar Sicília del poder francès, que justament uns quants decennis abans doncs, havien conquerit aquesta illa i també la part continental del regne de Sicília, és a dir, tot el que després va ser el regne de Nàpols, i havien mort en aquesta guerra doncs, el que era el rei de Sicília, el rei Manfred, que era el pare de la reina Constança, l'esposa de Pere el Gran. És per això que Pere el Gran intervé a Sicília, per doncs, reivindicar els drets successoris de la seva muller, Constança. Bé, doncs, just un any després d'aquesta intervenció de Pere el Gran a Sicília, quan ell ja havia tornat a les terres peninsulars, doncs es va produir l'atac de l'exèrcit francès a la frontera aragonesa i poc després l'ocupació de la Vall d'Aran. Iniciant doncs, una guerra que després havia de tenir el seu màxim exponent doncs, en la croada franco-papal del 1285. En aquest primer atac, primer es va produir un atac per la frontera aragonesa amb Navarra. I doncs per què aquest atac des de la frontera navarresa? Doncs perquè Navarra era en aquests moments governada per una dinastia també francesa, de la casa de Xampanya, i justament l'hereva del tron doncs, s'havia promès, l'havien promès, de vaja, perquè ella doncs, era una nena, l'havien promesa amb el primogènic de França, del rei de França, el que després seria Felip IV el Vell. I justament abans i fins i tot d'aquest casament, o sigui, el casament va ser el 1284, doncs el 1283, de fet, els francesos ja dominaven completament Navarra. I per això doncs, van atacar des d'aquest punt, perquè era molt més fàcil atacar Aragó des d'aquest punt, des de Navarra, que no pas doncs, a travessar els Pirineus, no? Que podien haver-se trobat amb dificultats en els passos. I va venir un exèrcit, tal com consta aquí, doncs, del Senescal de Tolosa, de 4.000 homes a cavall, més la infanteria, que no sabem de quanta gent es comptava, doncs, que el capità era Eustaqui de Beaumarchais, Senescal de Tolosa, i doncs, va penetrar a Navarra, i des de Navarra, des de l'altura de Sangüesa, més o menys, en aquest mapa passa que no es veu gaire, però no sé si amb això puc assenyalar una mica. Van entrar per aquí i després també per aquí. Van atacar tota aquesta zona doncs, més alta d'Aragó i van prendre alguns castells, el castell d'Uli i també el de Filesa, i van arribar fins a la vall de Pinsano i fins a Arbués i Verdun. I també aquest any, o el següent, perquè això no és prou segur, el castell de Salvatierra, però segur que aquest castell, que era el més important, doncs el van ocupar també els francesos amb aquest exèrcit. Llavors, després d'aquest exèrcit, es va retirar cap a
Tolosa, i llavors, doncs, això penso que... Sí. No, aquí ja hi ha la Vall d'Aran. Es va retirar cap a Tolosa i des de Tolosa va atacar la Vall d'Aran en aquest mateix any. Llavors ho tenia més fàcil perquè, com ja ha dit Pere Benito, doncs, és molt fàcil doncs, de penetrar a la Vall d'Aran des de la banda de França, molt més que no pas des de Catalunya o des d'Aragó. I la vall... A veure si la veig. És perquè és això d'aquí, eh? La Vall d'Aran. Doncs des d'aquest moment queda ocupada fins al... primer pels francesos i després, com ja veurem, doncs, amb una mena de segrets, que en deien llavors, una mena de fideicomís pel rei de Mallorca, com ho veurem després. I queda doncs, que no és en les mans dels reis de la corona catalana aragonesa, doncs, fins al 1313. En aquest moment la perden. Pere el Gran doncs, va intentar reaccionar contra aquests atacs i de fet va entrar a Navarra, va saquejar alguns pobles navarresos, però després també li va sorgir una revolta. El senyor d'Albarrasí s'havia aliat amb els francesos i llavors aquesta revolta del senyor d'Albarrasí doncs, també li va dificultar les coses, però va conquerir també Albarrasí i no va poder operar doncs, a la Vall d'Aran a causa de les dificultats de l'operació i també perquè ja sabia que s'estava preparant la gran expedició Franco, la gran croada franco-papal contra els sis regnes. De manera que llavors es va dirigir cap a Catalunya. I aquí tenim doncs, la referència que deia de la revolta de Juan Núñez. I després també aquesta il·lustració correspon ja en el moment de la invasió doncs, del 1285 i representa justament un episodi que l'explica Desclot a la seva crònica, que és que el rei doncs, va ser ferit, el van sorprendre les tropes enemigues quan anava amb poca gent i va ser ferit en aquest incident que afortunadament doncs, no li va causar la mort però va estar en gran perill. I aquest doncs, és una il·lustració italiana justament de Giovanni Villani a la seva crònica. Després ja aquesta guerra va continuar. Un enfrontament doncs, que unes hostilitats que es van mantenir doncs, durant uns quants anys. S'anava negociant per intentar arribar a un acord, però per arribar a aquest acord França exigia la devolució del regne de Sicília. I naturalment doncs, ni Pere el Gran, que ja no va tenir temps perquè va morir aquest mateix any 1285, de la croada, ni el seu fill Alfons, el Franc, doncs no van voler doncs, retornar a Sicília en els francesos. I a més contra la voluntat dels sicilians, que no ho volien de cap manera. Llavors es va continuar negociant durant molt de temps, fins que ja en el regnat de Jaume II es va arribar al tractat d'Anagni de 1295, pel qual doncs, es va arribar a un acord que el rei Jaume II va renunciar a Sicília, però mentre estava a Sicília hi havia el seu germà governant, el rei Frederic, de manera que de fet no es va renunciar a Sicília. El rei va haver de lluitar contra el seu germà, això sí, però Sicília va continuar en mans dels catalans, però així va quedar separat, diguéssim, la corona catalana aragonesa va quedar separada d'aquest conflicte i d'aquesta que era més, estava més en perill la corona que no pas Sicília, que es podia defensar més bé en aquell moment perquè tenien superioritat naval, de manera que va haver de renunciar, com ja dic, a Sicília i així es va poder aconseguir la pau. Llavors en aquest tractat que va ser
en França, els Anjou també, i el Regne de Mallorca, perquè no hem d'oblidar que el Regne de Mallorca doncs, va permetre el pas de l'exèrcit croat i per tant doncs, la corona catalana aragonesa això no ho va perdonar en el rei de Mallorca, que era un fill, un germà de Pere el Gran, un fill de Jaume I. I va fer la pau amb aquests tres, i també la Santa Seu doncs, també hi estava d'acord. Doncs, en el tractat, naturalment, Jaume II va demanar la devolució de la Vall d'Aran i dels castells que havien estat ocupats pels francesos el 1283. Felip el Vell va reconèixer que havia de tornar aquests castells ocupats, però es va negar a incloure en el tractat la Vall d'Aran. De fet, ja va començar llavors dient que la Vall d'Aran no havia estat ocupada durant la guerra, sinó que era un domini anterior que tenia França, perquè de fet no la volien tornar, se la volien quedar. Com que hi havia aquest litigi, doncs el papa Bonifaci VIII va suggerir solucionar el conflicte a través d'una sentència arbitral que l'hauria de pronunciar doncs, la Santa Seu. I va destinar doncs, a estudiar aquest afer el cardenal del títol de Sant Climent, que va esdevenir doncs, l'àrbitre. I, per altra banda, doncs, hi havia una altra obligació per part de Jaume II, que era la de retornar al rei de Mallorca les illes de Mallorca i d'Eivissa, que havia ocupat Alfons el Franc, just al començar a regnar, com a càstig al seu oncle per haver-se aliat amb França durant la croada contra Catalunya. I també havia de tornar a Menorca, que havia estat conquerida pel mateix rei Alfons, els sarraïns, però que, com que era un estat vassall de Mallorca, doncs es considerava que també, que encara que hagués estat conquerida per Alfons el Franc, doncs també havia de ser retornada a Menorca el rei de Mallorca. Jaume II doncs, va tornar a posar com a condició per la devolució de les illes que li fossin tornats els castells i que la Santa Seu li fes tornar la Vall d'Aran. Van passar més de 2 anys i l'arbitratge de la Santa Seu doncs, no va prosperar, perquè el cardenal que havia de fer l'arbitratge doncs, es va morir. Després, per altra banda, Bonifaci VIII doncs, també va començar a tenir altres dificultats. I llavors, doncs, el 1297, França, o sigui, tant França com la corona catalana aragonesa van començar a fer negociacions directes, i França va proposar a Jaume II de retornar-li els castells de Salvatierra, Uili i Filera, ocupats pels francesos el 1283, i en canvi doncs, que la Vall d'Aran fos posada en segrest en mans d'un tercer imparcial fins que la Santa Seu dictés la sentència arbitral. Jaume II va acceptar aquesta proposta, però de moment encara no es va arribar a portar a terme, perquè França exigia que abans doncs, Jaume II restituís Mallorca, Menorca i Eivissa al rei de Mallorca, que era el seu aliat. Totes aquestes negociacions es van anar retardant fins al... fins al Tractat d'Argelers. Es va anar retardant fins que el 1298 hi va haver una altra reunió entre els representants de França i els del rei de Mallorca, i el 1698 i es va arribar a l'acord que Jaume II tornés al seu oncle Jaume II les illes, però que el rei de Mallorca reconegués que tenia el Regne de Mallorca en feu per ell, pel rei de la corona catalana aragonesa. I després, d'altra banda, es va acordar que la Vall d'Aran seria lliurada al papa en segrest fins que es resolgués a qui pertanyia. Però mentre es comunicava al papa aquesta decisió, que la va aprovar, la vall va ser lliurada en segrest al mateix rei de Mallorca.
Els castells aragonesos foren tornats efectivament el 1299, mentre que la qüestió de la Vall d'Aran quedava doncs, sense resoldre. Durant 15 anys, nombroses ambaixades, el rei de França, el papa i altres personalitats van intentar pressionar per obtenir la resolució del cas de la Vall d'Aran. Una d'aquestes ambaixades, portada a terme pel famós metge i filòsof Arnau de Vilanova el 1299, va conduir a la celebració d'una reunió a Montpeller entre delegats dels dos regnes, de França i de la corona catalana aragonesa, entre 1300 i 1301, i en la qual es va tractar de la devolució del Vall d'Aran i també de les invasions del comtat de Pallars per un noble occità, Arnau d'Espanya, i també de les vexacions als mercaders catalans que comerciaven a Occitània. Però tampoc no va arribar a resoldre's la qüestió de la Vall d'Aran. Hi va haver una intervenció de Jaume II de Mallorca en la qual doncs, informava els comissaris francesos que el dret de la corona d'Aragó sobre la Vall d'Aran era indiscutible, perquè deia pertanyia al seu pare Jaume I i al seu germà Pere fins a l'ocupació feta per Eustaqui de Beaumarchais, el senescal de Tolosa del qual he parlat abans, després que comencés la guerra contra el seu germà, i que així ho havia explicat el rei de França presents alguns dels seus consellers. Però la qüestió de la Vall d'Aran els comissaris francesos no en van voler parlar i excusant-se en l'arbitratge papal, mentre que al·legaven que ells només havien de resoldre les altres reclamacions que per les quals doncs, en tenien prou amb els documents presentats per la part catalana i això va fer que els comissaris catalans es retiressin perquè no tenien cap funció. Jaume II va apel·lar novament al papa Bonifaci VIII el 1302 perquè solucionés el conflicte de l'Aran, però era justament un moment de gran tensió entre el papa i França que volia sotmetre el pontífex al judici d'un concili general, tensió que va desembocar en l'atemptat de Nanyi de 1303 i l'arrest del papa per part dels francesos i d'altres persones romanes. Per tant, Jaume II en aquesta situació doncs, no va aconseguir res. També a causa de l'enfrontament amb el papa, França va fer una oferta a Jaume II d'una aliança contra el papa que segurament que li hauria permès doncs, recuperar l'Aran. Però Jaume II, després de les experiències doncs, que ja havien tingut en les relacions amb el papa, doncs, no es va voler enfrontar amb Roma, en consideració que n'era feudatari per la concessió de Sardenya, que encara no s'havia realitzat, però que ja tenia aquesta concessió, i que Roma, a més, doncs, podia destorbar l'expansió mediterrània catalana. La mort de Bonifaci VIII, poc després, va debilitar decisivament l'arbitratge papal. Jaume II havia proposat que l'arbitratge fos confiat al rei de Mallorca, però França, doncs, malgrat que tenia una aliança des de molts anys doncs, amb Mallorca, no ho va voler mai, perquè sabien que el rei de Mallorca doncs, ho tenia molt clar i que doncs, hauria decidit el retorn de la Vall d'Aran a la corona catalana aragonesa. Després, el 1308, els contactes van continuar, però el 1308 hi va haver una novetat que va ser un intent de mediació de Carles de Valois, que era el germà de Feliu IV de França. Carles de Valois volia conquerir l'imperi bizantí i per conquerir l'imperi volia fer servir la companyia catalana d'almogàvers d'Orient, que en aquell moment, doncs, el 1308, doncs, estava complint la venjança contra els grecs després de l'assassinat de Roger de Flor. I llavors volia que el rei Jaume II doncs, intercedís davant de la companyia perquè la companyia doncs, li prestés els seus serveis a ell per conquerir l'imperi bizantí. I a canvi doncs, ell va intercedir prop del rei de França perquè tornés la Vall d'Aran. Però l'única cosa que va aconseguir va ser que el rei de França doncs, nomenés una comissió completament unilateral que havia d'escoltar els testimonis dels aranesos i de la gent de la regió que doncs, dirien doncs, el que opinaven doncs, del domini d'aquella regió, de la vall anterior a l'ocupació francesa.
Aquests comissaris doncs, es van comportar d'una manera completament doncs, parcial i de tal manera que quan els testimonis declaraven, si no eren favorables, tallaven la declaració i aquells testimonis doncs, ja no comptaven. I llavors, doncs, esclar, el resultat d'aquesta comissió va ser que la vall pertanyia a França per una sèrie de raons. Per raons geogràfiques, perquè es trobava situada dins de les fronteres de l'antiga Gàlia. Després, per raons també del mateix estil, perquè els vessants d'aigües i rius, com el Garona, anaven cap a la Gascunya. Després, per raons, i algunes d'aquestes raons, pensem que després també van ser usades en el segle XVII, en el 1600. Després, per raons pel Rosselló. I després, per raons eclesiàstiques, com la pertinença al bisbat de Comenge, de la Vall d'Aran. Després, raons també històriques, algunes de llegendàries, com la pretesa de conquesta de la vall per Carles Martel, els sarraïns, i que aquesta era falsa, i després per pretesos pagaments de censos i tributs a França, que aquestes doncs, eren completament falses, o els comptes de Comenge. Després també van afirmar que si en algun moment els aranesos havien obeït els reis de la corona catalana aragonesa havia estat en moments de rebel·lió, però només perquè s'havien revoltat, perquè si no, doncs eren francesos. Bé, doncs Jaume II va retreure doncs, naturalment que el rei francès volgués fer de jutge i part totes dues coses al mateix temps, i després doncs, Carles de Valois doncs, va manifestar el seu enuig pel fracàs de la seva mediació i ho va atribuir a l'actitud irreductible del rei de França. Bé, després d'això ja la qüestió de la Vall d'Aran doncs, va quedar força encallada fins al 1311. No vol dir que no hi haguessin contactes de tant en tant, però no es progressava. El nou avançament es va produir durant el Concili de Viena, del Delfinat, que es va iniciar el 1311. Allà doncs, hi van enviar ambaixadors, tant Jaume II com també el rei de França, que finalment també hi va anar personalment. I allà doncs, finalment doncs, van parlar de la qüestió de la Vall d'Aran i el rei de França doncs, va decidir doncs, el 1312, d'acord amb els ambaixadors catalans, que es podia fer una comissió conjunta de dos comissaris per banda que es reunirien a Viella a partir del 1 d'agost del mateix any 1312 per investigar el cas i que si França havia confiscat la vall a causa de la guerra, doncs que la tornaria. I en conseqüència doncs, el rei de Mallorca doncs, hauria de tornar la vall, que ell la tenia doncs, amb una mena de fideicomís, diguéssim, qui es decidís. Altrament, si no es posaven d'acord, llavors el cardenal de Túscola, Berenguer de Frèdol, dictaria una sentència arbitral que ja seria inapel·lable. Les negociacions de Viella es van celebrar tal com s'havia acordat i els comissaris doncs, de Jaume II es van reunir amb els francesos i a més doncs, van tenir algunes altres persones que els van ajudar, procuradors que buscaven documentació, escollien els testimonis, perquè de fet, doncs, ja començava a ser difícil de trobar testimonis perquè ja havien passat 30 anys des de l'ocupació i havien mort molts testimonis que doncs, haguessin viscut abans del 1283. Bé, doncs es van fer els interrogatoris. Primer hi va haver molta discussió sobre quines preguntes s'havien de fer, etc. Però el que s'havia d'aclarir era quan va començar la guerra en França, si el 1283 o el 1285, els francesos volien que fos el 1285, perquè així es quedava en la vall, i qui dominava la vall d'Aran abans de l'ocupació francesa. Bé, doncs els testimonis aranesos doncs, eren pràcticament unànims a favor doncs, de la tesi doncs, de que la guerra havia començat el 1283 i que abans era domini doncs, de la corona catalana aragonesa i només hi havia en contra el senyor Delès, que era francòfil, i la gent que, doncs, sobre qui pogués influir. Després, naturalment, pel que fa als documents aportats, doncs,
la part catalana-aragonesa en va aportar moltíssims, mentre que la part francesa no en va poder aportar cap. Finalment, els comissaris francesos doncs, i els comissaris doncs, catalans doncs, van tancar aquesta investigació, però en comptes de fer ja una sentència i dir doncs, a qui pertanyia la vall, doncs, els comissaris francesos no van voler fer aquesta sentència, segurament per por de represàlies, i van decidir enviar el procés fet a tots dos reis, el rei de França i el rei Jaume II. Realment sembla que més que por en el rei de França, en el rei Felip IV, aquests comissaris francesos, aquí tenien realment por, era en Guillem de Nogaret, que era un de, justament era occità, que era un dels consellers més importants de Felip IV. I aquest doncs, era completament contrari al retorn de la Vall d'Aran. Un d'aquests comissaris justament doncs, va dir als comissaris catalans en confiança, doncs, confidencialment, que aquest Guillem de Nogaret era una persona sense ànima i que no respectava els drets de ningú. Després d'això doncs, va quedar doncs, la documentació a mans de cada part. Jaume II doncs, se la va estudiar, va veure clarament que doncs, quedava ben demostrat doncs, que li pertocava a ell la vall, i mentre que doncs, a França doncs, encara sembla que no s'havia estudiat el resultat de l'enquesta, i llavors doncs, Jaume II va enviar una ambaixada a França, uns ambaixadors, per tal de tractar ja directament amb el rei de França. A París no hi van poder parlar, i ell, Carles de Valois, va aconsellar a aquests ambaixadors que anessin a Poissy, que el rei s'hi reuniria amb tot el seu consell i que allà seria el moment doncs, de finalitzar ja aquest litigi. Un cop a Poissy va resultar que Guillem de Nogaret, que era tan contrari en aquest acord, doncs va morir, i això va facilitar molt doncs, la conclusió d'aquest plet. Poc després doncs, es va signar el tractat de Poissy del 26 d'abril de 1313, pel qual França va acordar doncs, retornar la vall d'Aran a Jaume II, bé que de moment es va reservar la propietat, o sigui, va distingir entre possessió i propietat, i va dir que tornava la possessió i que es reservava de la discussió de la propietat. De fet, doncs, es va acordar que el 1314 hi hauria una nova reunió a la vall i que allà es decidiria sobre la propietat. Però després doncs, ja ho van donar per perdut i ni tan sols es van presentar en aquesta reunió. També va demanar que, a petició de França, també, si es demanava, vaja, que Jaume II hauria d'enderrocar el castell de Castelllaó que l'havia edificat Felip III, el pare de Felip IV, i se suposa per si reconstituïa un perill per França. Aquest acord va ser comunicat a la Santa Seu i també al rei de Mallorca, i calgué negociar amb el rei de Mallorca perquè demanava les despeses d'administració de la vall. Finalment es va arribar a un acord i llavors el 17 de juliol es va fer el traspàs de poders a la vall entre els representants del rei de Mallorca i els representants de Jaume II. En va prendre possessió Guillem de Castellnou sobre Junter de Ribagorça, sobre Prat i les Valls, que el 5 de juliol havia estat nomenat governador de la Vall d'Aran i castlà també de Castelllaó. És a dir, que encara que ell continuava com a sobrejunter de Ribagorça, doncs el càrrec sobre la Vall d'Aran era a part. I és la primera vegada que la Vall d'Aran ja té un oficial propi, que en aquest moment és un governador, més endavant serà un capità.
A continuació, la Vall d'Aran doncs, va escollir una diputació d'homes que van anar a Lleida a prestar el jurament de fidelitat a Jaume II i a reconèixer-lo com a rei, cerimònia que va tenir lloc el 12 d'agost. I el 23 d'agost, Jaume II va ratificar els privilegis de la Vall, que després ara ens en parlaran. D'aquesta manera, doncs, l'Aran doncs, ja començava a tenir un tractament especial i separat d'Aragó, perquè fins a llavors doncs, els oficials que governaven la Vall era el sobrejunter de Ribagorça sobre Arp i les Valls, és a dir, en el temps en què l'ocupava la corona catalana aragonesa. Bé. Això ja ho he dit, aquí hi ha una imatge doncs, del rei Jaume II, no correspon en aquest moment, això és una representació d'una reunió de corts, però no n'hi ha cap d'específica i per tant he hagut de posar aquesta. I després les conseqüències. De moment, doncs, com ja dic, l'Aran ja va aconseguir doncs, tenir un govern especial i separat per ell, per la Vall, deslligat d'Aragó. I des d'aquest moment doncs, va començar a acostar-se a Catalunya. El 1328 Alfons de Panina va autoritzar que s'hi usés la moneda de Barcelona i el 1381 ja aquesta unió ja havia fet un progrés tan gran que Pere el Cerimoniós es va comprometre a no separar l'Aran de la seva corona, del Principat de Catalunya i del Comtat de Barcelona. De manera que en aquest moment ja es considerava que l'Aran era part de Catalunya, no d'Aragó com en els primers temps dels quals ens ha parlat Pere Benito. Gairebé tres segles després, els aranesos protestaven contra un comissari del virrei d'Aragó que pretenia actuar a la Vall perquè la Vall d'Aran, deien, és part de Catalunya i els seus habitants, van dir, eren considerats catalans. De manera que és en aquest moment ja que hi ha la identificació completa, bé, ja com dic, en el segle XIV, però en aquest moment són els mateixos aranesos doncs que ho diuen. Bé, per part meva, doncs res més. Moltes gràcies per l'atenció. A la senyora Maria Àngels Sanlleí. Tu tens el programa? Sí, perdona. Perquè és que títol, jo em l'he deixat. Títol. Sí. El títol és aquí. Gràcies, sí. Doncs Maria Àngels Sanlleí i Sabí pertany a l'Institut d'Estudis Aranesos, Institut d'Estudis Aranesi, secció d'Història, i bé que ella doncs, més que res ha fet Història Moderna, però la cerimònia és un tema que dominen tots els historiadors aranesos, sembla, i doncs, se l'ha preparat amb especial cura i ens parlarà de la cerimònia de 1313, un referent a la història de la Vall d'Aran. Quan vulguis. Gràcies. Bona tarda, senyors presidents, senyor alcalde, senyores i senyors, i també hi ha salutació a tots els aranès i que ens seguissin de la sedència del Consell General. Bona tarda a tots. Bé, començo a parlar de la cerimònia. Una fita essencial en el procés de devolució de la Vall d'Aran a Catalunya és la fixació del seu ordenament jurídic en un recull conegut com la cerimònia. Aquesta s'ha identificat habitualment com un privilegi. Així la qualifiquen Guillem Maria de Brocà, Ferran Valls i Taverner o Cristian Borret. En tenim moltes definicions. Segons Remi Comet, és la més important concessió de privilegis als aranesos. Per a Patrici Pujada, entre altres definicions, constitueix el recull de privilegis pels quals s'organitzà la Vall d'Aran uns 500 anys. Santiago Sobrequés la situa en el grup de privilegis en part sol·licitat per la comunitat, en part concedit pel monarca per garantir fidelitat i vassallatge. Es pot afirmar que la cerimònia és el recull d'usos i costums reconegut per Jaume II el 1313.
que ha esdevingut el referent jurídic dels aranesos al llarg de 7 segles. En aquest sentit, Víctor Ferro la defineix com la base de les llibertats araneses. Va ser reiteradament confirmada pels successius monarques fins al segle XIX. L'èmfasi posat per alguns autors en el caràcter de privilegi i per altres en el de costum no és en si mateix contradictori, si tenim en compte que els privilegis eren normes derogatòries del dret comú concedides pels monarques i que els costums o dret consuetudinari de la Vall d'Aran i de moltes altres valls pirinenques no s'avenien estrictament a l'ordenament jurídic vigent a Catalunya, que era molt més romanitzat. Es podria concloure que aquestes col·leccions de costums situaven la Vall d'Aran i el seu ordenament jurídic en una situació de privilegi. Com diu en Guillem Maria de Brocà, entre els segles XIII i XIV, les polèmiques sobre la interpretació i vigència de les normes atorgades per monarques o senyors i dels usos consuetudinaris va fer que a cada lloc es reduïssin a un cos escrit. La cerimònia seria un d'aquests reculls de costums que Brocà defineix com, traduïm del castellà, el conjunt de privilegis, llibertats, franqueses i usos concedits a un territori o població o establerts per la pràctica inconcusa, és a dir, o concedits o practicats. La situa, doncs, Brocà entre molts reculls de costums, els de Tortosa, Flix, les ordinacions de Santa Cília, els costums de la Vall de Ribes, Llívia, Perpinyà. Podríem comparar amb els costums de les valls pirinenques, de Vallferrera, Querol, Andorra, Bielsa, Campan, Bearn, Bigorra, i també moltes altres, i molts territoris de Comenge, que també en aquests 2 segles doncs, se'ls ha reconegut totes les compilacions de costums. Sabem que la penetració del dret romà matisat pel canònic va influir en la configuració de l'ordenament jurídic català. Tanmateix, no triomfà de forma absoluta arreu. La Vall d'Aran se situaria entre els llocs on la introducció fou més feble. En realitat, les variants jurídiques araneses no són pas originals, són les mateixes que es troben a zones d'ambdues vessants del Pirineu, a territoris bascos, aragonesos o aquitans, zones on pervivien figures, que alguns autors qualifiquen del dret germànic, com el retracte gentilici, la successió troncal o la comunitat de béns en el matrimoni, i on els drets de l'individu eren matisats per la força de la comunitat familiar i de la comunitat local. Certament, entre les col·leccions de costums aranesos, el cos més complet és la cerimònia. Si ens fixem en la seva gènesi, com queda explícit en el mateix text, hi ha una part que és una reformulació del reconeixement que feu l'any 1298 Arnau de Sant Marçal, lloctinent del rei de Mallorca. Segons Bertran i Musitu, en la redacció de la cerimònia es va fer servir el document del 1298 o es va fer a partir d'una compilació anterior en 2 reculls. El cert és que els usos presents a la cerimònia existien des de feia molt temps a la vall. Segons el mateix autor, el text que la generà es podria fer remuntar a l'època de Jaume I, és a dir, a l'època de redacció d'una part important dels usatges de Barcelona. Si fos d'aquesta data tan reculada, remarca la seva diferència amb el caràcter més feudal dels usatges. En la comparació dels textos de 1298 i de 1313, al marge de la diferència d'extensió, 14 capítols al text de 1298 i 22 al de 1313, es fa palesa la coincidència clara en 8 capítols, els de l'inici de la cerimònia, amb formulacions paral·leles o equivalents, si bé ordenats diferentment. Són capítols referents essencialment als drets i usos comunals. La cerimònia no es conserva en document original i ens ha arribat a través de còpies, conservades a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i de documents de confirmació, com el de 1328 d'Alfons III, del qual se conserva exemplar a l'Arxiu General d'Aran. En coneixem la versió original llatina, transcrita per Ferran Valls i Taverner, el primer volum de privilegis i ordinacions de les valls pirinenques, publicat el 1915, i a Catalunya Romànica recentment. 2 versions catalanes, una publicada el 1640 a Privilegis, Franqueses, un recull d'aquesta època, i també publicat per un erudit francès, Stanislas Mondon, i una altra de recent apareguda també a Catalunya Romànica. Això serien les 2 traduccions catalanes. També existeix versió francesa publicada per Mondon a partir del document de 1328 i versió castellana
publicada per Bertran i Musitu el 1901 i parcialment per Vives i Cebrià. L'any 2000 se'n va fer una traducció a l'aranès. Val a dir que no s'ha fet encara una labor de crítica textual en profunditat d'aquests documents i que enguany seria un bon moment per iniciar el projecte. Si ens fixem en la cronologia dels fets, en el marc del procés de restitució de la Vall d'Aran a Catalunya, que també ens han explicat, segons Joan Reglà, ja s'ha dit una mica, el 25 de juliol de 1313 els cònsols aranesos es van reunir a l'església de Sant Miquel de Viella per escollir una diputació de representants que aniria a retre homenatge al monarca Lleida i a presentar-li la petició, cosa que va succeir el 12 d'agost, dia que li van prestar jurament en nom dels aranesos. Pocs dies després, el 23 d'agost, també a Lleida, Jaume II confirmava i signava la cerimònia. A continuació, entre els mesos de novembre i desembre del mateix any, els aranesos prestaren jurament de fidelitat i homenatge al rei en la persona del seu procurador, Guillem de Castellnou. Aquest va recórrer tots els pobles on els cònsols i la totalitat dels veïns li van fer el jurament. El periple s'inicià a Cap d'Aran el 5 de novembre i acabà a Canejan el 27 del mateix mes. El 23 de desembre, a Castelleón, rebia el jurament dels veïns de Begús. El senyor de Les es negà a jurar al·legant que només ho faria davant el rei. El mes d'octubre de 1314, Jaume II va rebre, en la seva estada a Lleida, l'homenatge de Damà de Les. Si anem al text, resta clar el procediment de petició dels aranesos i de reconeixement per part del monarca. La redacció és en primera persona i el subjecte n'és el rei. Després d'anomenar els 7 sol·licitants, que ara no els esmentarem, diu: procuradors i síndics de tots els homes i de les comunitats de la nostra Vall d'Aran, pregant amb insistència i suplicant humilment, tant en nom d'ells com en el de les comunitats, que les seves llibertats, franqueses i immunitats i consuetuds observades a l'esmentada vall durant llarg temps pels nostres predecessors ens dignéssim confirmar-los-les per la nostra benignitat reial, les quals ens són presentades per escrit en capítols. I nos, benignament, inclinat vers les seves súpliques, hem determinat de confirmar-les. I sobre algunes d'elles hem fet provisions i ordenaments, tal com es diran a continuació. La cerimònia està constituïda per 22 capítols. Alguns són meres confirmacions de reconeixements anteriors, altres són reinterpretacions i una part són noves formulacions. Els 5 primers capítols i el 9 fan referència al lliure ús dels recursos naturals, és a dir, reconeix els drets comunals sense requisició de domini de terres, aigües, boscos, pastures. Autoritza sancions i empenyoraments als infractors i prohibeix la privatització sense llicència. Un segon grup incideix en la jurisdicció mínima i en les figures de conciliació i pacificació, composició de delictes, paus i bans, conciliació, treva i petzeria, arbitratge i penyores per deutes. Un tercer grup incideix exclusivament en el dret civil, concretament en el dret de família, tornaria i convinença. Un quart grup reuneix els capítols de vocació política, anexió a la corona, cavalcada, Consell General i veïnatge. I el cinquè i últim grup recull els de caire merament administratiu, notaris, jutge, oficials reials i salaris dels notaris. Es veu, doncs, que els capítols incideixen en àmbits ben diversos. Tot seguit, en destacaré els seus trets essencials i el seu pes en la història político-institucional i socioeconòmica aranesa. En la relació se segueix l'ordre numèric, tot i que pugui semblar caòtic, a fi de mantenir l'estructura original del recull. El primer, reconeixia la propietat particular de terres, vinyes, cases, horts i arbres fruiters sense cap requeriment de domini senyorial ni reial. Confirmava l'obligació del tribut anual d'una mesura de blat per casa, el sester ugalinc, que equival a 10 litres i mig o una setena part de la quartera aranesa. Del pagament del galín n'estaven exempts els pobres de solemnitat, els veïns de Les, per ser vila de baró, i els veïns de Tredors, per tradició. I la seva recaptació va perdurar fins al segle XIX. És ben cert que molts memorials tenien com a referent la cerimònia en el seu capítol 1,
que simbolitzava la situació privilegiada dels aranesos, ja que el galín fou habitualment percebut com un tribut no onerós. Es deia encara el 1789, solo paguen un galín de trigo, si no tots gravàmenes, etc. El segon reconeixia el lliure ús d'aigües per pescar, construir molins i regar. El tercer reconeixia el lliure ús dels boscos i d'aprofitament de fusta per a construcció i altres necessitats, a més de la llibertat de caça menor i major. El quart reconeixia la possessió de les pastures i dels boscos francs i lliures i el dret de fer-ne ús com qualsevol pare de família fa ús de les seves pròpies coses, és a dir, l'ús individual dels comunals que és prou ben documentat durant tota l'època moderna. Podien empenyorar els forasters que hi pasturessin i hi tallessin llenya i també se'l reconeixia el dret de cremar l'herba tallada sense llicència. En algunes ocasions es van fer lectures deformades o parcials del text, la qual cosa permetia, com va ocórrer en l'afer dels tancaments de terres a finals del segle XVIII, que parts contràries utilitzessin el mateix text com a legitimador de les seves opcions, que evidentment eren oposades. Els favorables als tancaments defensaven que el subjecte del dret era l'individu, cada veí, mentre que els contraris als tancaments deien que ho era el comú de veïns de la vall. Cinquè, reconeixia la facultat dels cònsols de poder empenyorar els ramats del veí que portés bestiar a les muntanyes vedades pel comú o que tallés fusta dels boscos vedats, és a dir, que fes un aprofitament individual que transgredís les normes d'ús comunal. Es podien matar els anyells dels transgressors o fer-ne penyores i exigir-ne el rescat, tot sense mandat del jutge o requeriment reial. En aquests cinc primers capítols, que reconeixien el Franc Colau de Muntanyes, la titularitat de tots els drets, es fonamenta tota l'organització de l'explotació dels recursos naturals de la Vall d'Aran. No només per l'aprofitament que per consum individual podien fer-ne els veïns, sinó, sobretot, pels arrendaments periòdics de pastures i boscos a ramaders i a comerciants forasters, cosa que generava ingressos al comú i possibilitat de feina als veïns. Sisè, hosti cavalcada. Reconeixia l'obligació d'hosti cavalcada a expenses dels aranesos, llevat de si excedia d'un dia, llavors seria expenses del monarca. El 1387 es va concretar aquest capítol quan Joan I reconeixia l'exempció de l'usatge prínceps nanque, obligació d'ajudar el príncep davant perill militar. El privilegi preveia que els aranesos no havien de col·laborar en la defensa del rei en terra catalana, però remarcava la seva obligació d'assistència en cas que la guerra s'establís amb la veïna Gascunya. La pròpia exposició sembla contradir el principi mateix de l'usatge, que era de caràcter defensiu i no obligava a anar més enllà dels límits del principat. El setè, reconeixia que els aranesos no podien ser capturats llevat que fossin lladres manifestos o fessin crims de lesa majestat, si podien oferir una fiança. Si havien comès homicidi, podien composar-lo monetàriament. 1.000 sous jaquesos per cavaller, 600 per home lliure, 300 per servent. Per a delicte sense sang, restarien immunes del jutge. Vuitè, reconeixia el dret de torneria per al qual els parents del venedor tenien el dret de retracte o apel·lació sobre els béns immobles venuts que tenien origen en la mateixa línia familiar. El termini en què es podia exercir el dret de retracte era d'un any i un dia des d'efectuada la venda. Amb l'aplicació d'aquesta norma, els béns d'una família no es disgregaven. Era una forma de mantenir la unitat patrimonial molt més enllà del que assegurava el mecanisme de l'hereu, ja que produïa un cert grau de vinculació. L'individu no disposava plenament dels seus béns, més que seus eren de la seva família, i era ella la que tenia prelació de compra davant un foraster. De forma més o menys directa, això afectava la composició de la comunitat local, ja que repercutia en l'entrada de forasters al lloc. Com que no podia ser membre de la comunitat local qui no hi tingués propietats, si els parents recuperaven els béns, el foraster podia restar exclòs d'aquesta comunitat. El novè, reconeixia el dret dels cònsols en nom de la comunitat de veïns i sense intervenció judicial d'actuar contra el veí que privatitzés terreny comú sense llicència explícita, és a dir, que fes cases, vinyes, conreus, plantacions d'arbres o aprofitaments de pastures en terreny del comú. Tots aquests béns particulars li podien ser destruïts o empenyorats.
Desè. Reconeixia la convinença o mieja guadanyaria, segons la qual era factible la comunitat matrimonial de béns, però només en cas de voluntat i pacte exprés, no pas de forma automàtica a la celebració del matrimoni, com en el dret castellà. Després del pacte, tant les despeses com els guanys eren compartits meitat per meitat. Malgrat que el pacte era molt més freqüent entre marit i muller, també podia ser establert entre pares i fills o entre estranys. La tornaria i la convinença no són vigents, tanmateix se n'ha valorat la possibilitat de la seva recuperació i l'adaptació a l'ordenament actual. 11. Reconeixia el dret dels aranesos de nomenar i fer cessar notaris, reservant-se, però, al rei el nomenament d'assaigs, oficials que exercirien la jurisdicció reial, i reservava l'escrivania aranesa a la cort. 12. Reconeixia la facultat dels cònsols de dictar pau per posar fi a conflictes entre veïns. Tanmateix es reservava per la jurisdicció reial, a través del seu governador, la facultat de prohibir i posar bans o multes i a l'hora de treure'ls. L'acord mutu de pau, atorgat per les parts o per imposició de l'autoritat pública, basat en l'usatge simili modo, era una regalia del príncep o del senyor i eren mans dels batlles com a representants reials. En canvi, a la Vall d'Aran eren mans dels cònsols de les universitats. Se'n troben molts exemples. A Viella està molt ben documentat entre els anys 1594 i 1650. Hi ha molts pobles fins al segle XVIII. 13. Reconeixia el dret dels veïns d'establir pau i concòrdia amigable en cas d'agressions, tant cruentes com incruentes, sense la participació del jutge, a no ser que hi hagués requeriment explícit a la justícia. 14. Reconeixia el dret de pactar pau amb els senyors dels territoris veïns. El sobirà es reservava el dret de revocar els tractats, els quals haurien de rescindir-se en el terme de 10 dies. Aquesta facultat fou exercida a diferents nivells, des de pactes generals entre múltiples valls, de banda a banda de la frontera, com el Tractat de Plan de Rem de 1513, del qual enguany se n'ha celebrat el 500 aniversari, fins a pactes més restringits de vall a vall, habitualment amb la presència de les autoritats reials delegades. Val a dir que les patzeries eren una figura de conciliació i pacificació fonamental en mans de les comunitats frontereres, ja que garantien el manteniment de la transhumància dels ramats i dels intercanvis comercials, malgrat els enfrontaments bèl·lics entre les monarquies. Foren una eina usada per les universitats araneses durant tota l'època moderna. Encara a finals del segle XVIII, els cònsols de Seix, els cosserans, anaven a Salardú i els de Salardú a Seix un cop l'any per confirmar els pactes que vinculaven amb dues comunitats, com ara la no agressió, l'advertiment del perill i les garanties en cas de danys. 15. Reconeixia que la justícia s'impartiria sense cap mena de despesa. El salari del jutge anava a càrrec del sobirà, llevat que el jutge s'hagués de desplaçar. Llavors les despeses anaven a càrrec de les parts. 16. Reconeixia que la persona que hagués estat objecte d'agressions físiques o verbals podria elegir àrbitres perquè fixessin la pena que hauria de pagar l'agressor. 17. Reconeixia el cost dels cònsols aranesos i llur capacitat de gestió dels afers de la vall i de negociació amb les autoritats delegades, això sí, amb la denominació de procuradors, jutges de pau o consellers, i no pas de corts. S'estava en via d'institucionalització de la màxima institució aranesa, el Consell General de la Vall d'Aran, que té els seus orígens en les assemblees obertes d'època medieval. Un segle i mig més tard, el 1456, Joan II, lloctinent d'Alfons IV, va restringir el nombre de membres que formarien a partir de llavors les reunions del Consell General i va establir l'elecció de 3 representants per cada terçun, un total de 9 consellers, els quals es reunirien amb els cònsols de cada terçú i assumirien les competències que fins al moment havia exercit el Consell General en ple. No ho fou fins un altre segle i mig més endavant, a principis del segle XVII, quan es va fer la reforma definitiva del Consell amb les ordinacions de 1616 de Juan Francisco de Gracia, que van suposar canvis importants i van afectar la seva representativitat i la seva gestió, fins a la seva abolició a principis del segle XIX. 18. No reconeixia la facultat vigent
fins aleshores, d'emparenyorar béns en cas de deute clar i reconegut, amb assumpció de les despeses judicials en cas de sentència contrària, sinó que el monarca es reservava, en mans del governador, aquesta facultat d'empenyorament a fi d'evitar conflictes. 19. Reconeixia i condicionava l'adquisició dels drets d'ús dels comunals al sol fet de la domiciliació en un determinat lloc. El canvi de residència implicava la pèrdua de la facultat de gaudir d'uns determinats béns i l'adquisició del dret d'ús sobre uns altres. Aquest capítol tracta un tema fonamental en l'economia com l'aranesa basada en els aprofitaments comunals de boscos i pastures, la concreció de qui en podia ser beneficiari. La regulació i desenvolupament d'aquest mecanisme es va fer a través de l'afillament, pel qual les universitats araneses admetien nous veïns amb l'exigència d'uns requisits concrets, no només de residència, sinó també de propietat de casa i terres, de vincles personals, com el matrimoni amb una filla del lloc, de compliment d'obligacions comunitàries o de pagament de dret d'entrada. Fou una eina d'autoregulació comunitària utilitzada sàviament per cada universitat, a vegades limitant o a vegades potenciant l'accés de nous veïns. 20. Reconeixia que els oficials reials no podien intervenir en afers d'altres autoritats, si no eren requerits, llevat dels casos més greus que poguessin comportar pena de mort o mutilació de membre. Restava limitada, doncs, la jurisdicció reial en casos menors. Salaris. Fixava els salaris del 21è, fixava els salaris dels notaris segons el tipus d'actes, per carta simple, convenis, compra-venda, unes tarifes. El 22è reconeixia la inalienabilitat de la Vall d'Aran, del Regne d'Aragó i de la Corona, per venda, donació, permuta o altre procediment. Cal dir que la història de la vinculació de la Vall d'Aran a la Corona Catalana Aragonesa fou un procés llarg i complex, ja n'hem parlat, des del 1175 amb el Tractat d'Emparança, que se n'ha parlat i datat que s'hauria d'estudiar bé, i no fou fins a les Corts de Montsó de 1389 quan es va unir definitivament a Catalunya. Finalment, la cerimònia es cloia amb un manament a totes les autoritats reials de compliment dels capítols predits. Acabem de veure el contingut de la cerimònia i la seva transcendència en la configuració de l'ordenament jurídic institucional aranès. Sobre la recepció posterior hi hauria molt a dir, ja que la cerimònia fou el referent al qual apel·laven els aranesos tant en memorials al monarca com en peticions a l'administració com en processos judicials, i també, evidentment, en els processos de reforma i uniformització com l'endegat per Gràcia el 1616. Es van tenir en compte. A més, per iniciativa del Consell, periòdicament, segurament en els moments de més amenaça de l'estatus privilegiat, es feien reculls per conservar i difondre els privilegis, i en ells també hi tenia un lloc destacat la cerimònia. No sé si tinc una estoneta més, només esmentar que Juan Francisco de Gracia, a l'hora de fer les seves ordinacions, doncs va tenir molt en compte el caràcter dels aranesos en defensa dels seus privilegis. Ell considerava que la cerimònia és la de la qual prenden les segundes i més privilegiades leyes i libertades del valle, i esmentava que els aranesos eren gente muy puntual en conservar els seus privilegios i que el jutge havia d'anar molt en compte en actuar perquè sempre li estarien retraient actuacions no prou justes. En el seu procés de justificació de la labor que anava a prendre, és curiós el que diu sobre els privilegis. Los privilegios que tiene el valle, por ser muchos y ser con alguna confusión y no saber ellos mismos los casos que deciden y las exenciones que les dan, parece que sería conveniente no solo para el real servicio de vuestra majestad, sino para el beneficio de la misma tierra, verles todos y hacer reducción de las leyes, prerrogativas y derechos que ellos les concedieron los reyes y de todo lo que tratan y dejárseles con claridad y distinción. Això així justificava Gràcia la labor de reforma que anava a emprendre, que va significar una nova planta per les institucions araneses. L'any 1640 el Consell General també va publicar un recull, que n'hem parlat abans, els privilegis, franqueses i llibertats de la Vall d'Aran, que és curiós perquè tradueix del llatí al català doncs, una cinquantena de privilegis i els ordena per ordre temàtic, i la cerimònia
i té un paper destacat, i figura amb un epígraf que diu Franqueses de la Vall d'Aran, Carimònia i altres. Per acabar, només voldria citar un fragment d'un recull que es va fer, un inventari de l'Arxiu General de la Vall d'Aran, que es va fer el 1708, també per encàrrec del Consell General, on s'inventariaven tots els privilegis que estaven conservats en pergamins o altres còpies, pergamins originals o còpies. En aquest recull, si fa una registra de cada privilegi, la carimònia, dels 22 capítols que hem vist, només en destaca 10, en resumeix 10, dels quals bàsicament són els referents a béns i usos comunals i també el de veïnatge, que està molt relacionat, i només sobre dret civil esmenta el de torneria i esmenta el del notaris i el de Pau i Bans. Us el llegeixo per acabar. Parlant de la carimònia, concedeix totes les terres franques a que se pague un galí de blat per casa i també les aigües franques, podent fer molins i regar prats sense ninguna licència del rei, i les muntanyes franques podent segar herbes, boscos francs podent tallar tot gènere de fustes i podent caçar tot gènere d'animals i també de pastures franques, podent fer el que bé les aparegués, podent penyorar els que trobarien d'altres llocs, podent degallar el bestiar i menjar-se'l, i que són obligats els homes de dit avall per l'espai de 24 hores a gastos suïs propis servir-lo, i que qualsevol que vol vendre de ses propietats té obligació de requerir a sos propparents, i si no, dins d'un any i un dia, els dits propparents poden recobrar les coses venudes, i també que qualsevol home de la vall que se'n va a viure a altre lloc goze de totes les franqueses del lloc a on viu i no del lloc d'on és eixit, i que els cònsuls dels llocs poden posar bans i tractar d'amigable composició entre les partides davant. Però, si no es podran ajustar, toque a la justícia del rei. I, finalment, es taxa que els notaris poden cobrar de les escriptures. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Amb aquesta intervenció tan ben documentada de Maria Àngels Santlleí, de l'Institut d'Estudis Aranesi, la institució germana de la nostra, podríem dir, la institució acadèmica aranesa, completem aquesta panoràmica interessantíssima de totes les peripècies i característiques que varen portar la incorporació, la reincorporació dels aranesos a la corona catalano-aragonesa. Ara canviarem de temàtica i serà el professor Aitor Carrera, director de la Càtedra d'Estudis Occitans de la Universitat de Lleida, qui ens parlarà de temes lingüístics. Abans de cedir-li la paraula, voldria subratllar que moltes vegades no les persones presents avui o que ens segueixen des de la Vall d'Aran, però moltes vegades els ciutadans de Catalunya no són gaire conscients que tenen uns ciutadans també de Catalunya amb una identitat lingüística, cultural i política específica. Avui queda tot això ben representat, ben explicat. No sols això, sinó que la llei d'Aran estableix també que l'occità aranès és llengua oficial a Catalunya i, com deia Coromines, si les llengües romàniques són totes germanes, l'occità és germana bessona del català. És a dir, que el tema que ara es posarà a Aitor Carrera ens toca de molt a prop. I el títol de la seva intervenció, que ja veieu, és l'occità de la Vall d'Aran davant dels parlars gascons veïns, implicacions lingüístiques de la separació política. Si la màquina es porta bé, el senyor Carrera ens podrà parlar. Sí, ja està. Bé, molt bé, bona tarda a tothom. Il·lustríssim president, il·lustríssima presidenta, alcalde,
Senyors i senyores, tota la gent que hi ha en país i que mos escute de Viella estan. D'entrada és un plaer de tornar a ser en aquesta sala. El darrer cop que vaig ser aquí vaig parlar justament sobre Joan Coromines i la seva vinculació amb l'aranès, i per tant és tot un honor, doncs, de ser en aquest lloc i de veure, doncs, veure directament, fit a fit, a l'altre extrem de la sala, la figura del filòleg més important que ha estudiat mai la llengua occitana a la Vall d'Aran. I de fet, un dels filòlegs més importants que ha estudiat mai la llengua occitana, diguem-ho directament. Bé, el títol de la meva intervenció és L'occità de la Vall d'Aran davant dels parlars gascons veïns, implicacions lingüístiques de la separació política, i mirarem, doncs, de fer una panoràmica de, o de situar des d'un punt de vista, diguem-ne, dialectològic, això que anomenem aranès després de, doncs, d'aquests segles i segles de vinculació política de la Vall d'Aran a Catalunya. D'entrada, remarquem una cosa: la vinculació de la Vall d'Aran a Catalunya és políticament secular, és des de, si tinguéssim en compte la vinculació amb l'Aragó, fins i tot podríem arribar a dir que mil·lenària, o gairebé mil·lenària, però de fet això no impedeix que la Vall d'Aran es trobi aïllada des d'un punt de vista geogràfic del Principat de Catalunya i aïllada, en definitiva, dels territoris del sud. I aquest aïllament, aquesta situació a part de tots els altres territoris del mateix espai administratiu, històricament, és el que fa, doncs, evidentment, que la llengua, que la Vall d'Aran sigui un territori de llengua occitana. Per il·lustrar aquest aïllament, doncs, tenim aquí un parell de cites que em sembla que resulten prou gràfiques. Per exemple, d'Antoni Maria Alcover, quan es referia que per anar de Lleida a la Vall d'Aran era més fàcil passar per Barcelona, Portbou, Tolosa i Banyeres de Luixón, o bé per Saragossa, Irún, Bayona, Pau i Banyeres de Luixón, que no pas anar-hi tot dret. Amb la qual cosa, doncs, malgrat la proximitat, malgrat la vinculació política, el que veu descrivia molt bé, doncs, hi ha una gran barrera infranquejable pel mig, que són els Pirineus, i que fan que la Vall d'Aran, doncs, pertanyi a un altre cosmos geogràfic, un altre cosmos geogràfic situat al nord d'aquest eix pirinenc. O la cita de Juli Soler i Santaló sobre el port de Viella, que deia, tot just fa poc més d'un segle, que era impracticable durant més de mig any. Encara no hi havia el túnel de Viella, encara no havien fet el primer dels dos forats que hi ha a sota de l'eix pirinenc, i per tant la Vall d'Aran, doncs, fins fa no gaire resultava un territori absolutament aïllat de la resta de Catalunya, i per tant un territori que no pot tenir una altra justificació més evident de la seva pròpia personalitat i de la seva diferència que aquest aïllament geogràfic de la resta del territori polític al qual s'abscriu. Per tant, l'aranès forma part d'aquesta gran llengua occitana que va des de Bordeus fins a Niça, des de Garet o des de Llemotges fins a Foix, posem per cas, i, com ja sabeu, com ja saben, doncs, forma part concretament d'aquest bloc sud-occidental de la llengua occitana, aquest dialecte gascó, concretament d'aquest espai que tenen aquí assenyalat com a gascó pirinenc, amb algunes especificitats, com el famós article pirinenc de la mateixa Era Vall d'Aran, diferent de la general, la resta de la llengua occitana, i específicament el podríem incloure dins d'allò que d'ençà de Peirebec, del gran lingüista Peire Bec, lingüista entre altres coses, doncs atomenem el gascó pirinenc oriental. Per tant, la Vall d'Aran, des d'un punt de vista tipològic, no es pot separar lingüísticament del Comenge i del Coserans, que són els territoris immediats. El Comenge, doncs, amb el qual s'ha parlat ja abans de les relacions, de la relació inicialment administrativa que hi havia amb el Comenge, i amb el Coserans ara fa un moment sentíem, doncs, les relacions que tenien la gent de Salardú amb la gent de Seix, el Coserans. Per tant, són aquests dos espais territorials de l'altre costat de la frontera, aquests dos territoris que pertanyen respectivament als departaments d'Alta Garona i de l'Arieja, que són el marc immediat des d'un punt de vista lingüístic d'allò que és l'aranès. Bé, la separació política secular de la Vall d'Aran ha provocat, des del punt de vista d'un anàlisi lingüístic seriós, una sèrie de visions insularistes de l'aranès, o sigui, el fet de considerar l'aranès com una cosa absolutament separada dels parlars veïns, com una varietat
homogènia i s'han anat reproduint, segurament a causa d'un apriorisme administratiu, aquest apriorisme, aquest fet que la Vall d'Aran estigui vinculat políticament al sud dels Pirineus, doncs s'han anat repetint un parell de tòpics, com el primer dels tòpics és aquest aranès com a bloc homogeni, diferent dialectològicament dels parlars veïns, i el segon dels tòpics és aquella famosa que qualsevol aranès que sigui aquí i qualsevol aranès que sigui ara mateix ens escolti des de Viella haurà sentit alguna vegada, que és que en tot cas les diferències dialectals dins de la Vall d'Aran estan provocades per la interferència de les llengües veïnes, sigui francès, sigui espanyol, sigui català. Clar, això torna a justificar, en certa manera, la unitat d'aquest bloc aranès separat dels parlars veïns. El cas és que el que mirarem de demostrar en aquesta estona que tenim aquí és que l'adscripció política de la Vall d'Aran a Catalunya tradicionalment no ha tingut conseqüències dialectològiques. O sigui, malgrat haver-hi una línia que separava la Vall d'Aran dels parlars dels territoris occitans, com la mateixa Vall d'Aran, immediats actualment de l'estat francès, l'aranès no es pot separar des d'un punt de vista dialectològic de l'altre costat de la frontera, i no només això, sinó que no es pot interpretar lingüísticament sense fer recurs als parlars veïns. En tot cas, l'única limitació a aquesta afirmació, com veurem, tot i que no hi entrarem perquè això seria el tema d'una altra conferència molt més llarga que no pas aquesta, és que sí que recentment hi ha un distanciament, segurament des de fa unes dècades, produït per una davallada en l'ús i sobretot per el fet que no s'hagi posat prou fre doncs, a la interferència d'una banda de l'espanyol, també del català, i d'una altra banda als fenòmens de distanciació maximal, o sigui, a la neologia sense fer recurs, o la creació de formes sense fer recurs a allò que potser ja s'ha establert en el conjunt de la llengua occitana, o sigui, oblidant allò que hi ha a l'altre costat de la frontera política. Bé, el primer tòpic, l'aranès, un bloc homogeni, el trobem en diferents treballs. L'Atlas Lingüístic i Etnogràfic de Gascunya, per exemple, diu que hi ha una frontera de tercer grau és el màxim grau, segons la dialectometria de l'escola tolosana, entre la Vall d'Aran i els parlars immediats. Això vol dir Meles, que és un poble que està al costat de la frontera política, a escassos quilòmetres. Peirebec parlava, per exemple, d'un quadrilàter aranès oposat a d'altres quadriláters veïns, un quadrilàter castellonès, un quadrilàter luxonès, un quadrilàter aranès, per tant, tornaríem a tenir aquí l'homogeneïtat de l'aranès. I la Maria Teresa Campà, una investigadora de l'àmbit felibrenc, l'any 1983 va fer un petit estudi sobre l'aranès, en el qual es deia clarament que l'aranès és un dialecto que tiene tres subdialectos, amb la qual cosa la cosa que tancada i ben tancada. Bé, aquí tenen el treball de Peirebec, poden veure aquí el quadrilàter aranès i amb més precisió, tot i que una mica pixelat en aquest cas, també el quadrilàter aranès de Peirebec, només se n'escaparia la vall de Toran, la Canejan, que seria una mena de lloc exòtic, i aquí tenen l'Atlas Lingüístic de Gascunya, amb més detall poden veure com aquesta línia de tercer grau entre la població d'Aubert i la població de Meles. O sigui, aquí hi ha un tall que poden veure que d'altres llocs no es produeix. Aquestes línies discontínues no es produeix aquest tall. Per tant, tenim una separació clara des del punt de vista de l'Atlas Lingüístic de Gascunya de l'aranès i els parlars immediats. Molt bé, el segon tòpic. Després passarem a comentar-los. Els tres dialectes que formen aquesta unitat de dialecte aranès amb les perifèries interferenciades. Cita clàssica que fa somriure sovint de Francisco de Zamora. La llengua d'este valle és un patuès, bé ben mirat, i a mi juicio el originario es el que se habla en Viella y su terzón, pues los de la parte de arriba del valle, con el trato con los catalanes, bé, le han pegado algunas palabras de esta lengua y los de la parte baja han tomado de la francesa algunas otras. Això del trato con los catalanes. Bé, Bernard Sarrieu, sobre l'alt aranès, deia clarament que era una transició entre el gascó i el català. O sigui, tornem a ser aquí en els parlars de transició, les contaminacions, les interferències. O Juli Soler i Santaló, aquí tenim una interpretació curiosa que diu que aquest llenguatge resta en sa completa puresa en el Baix Aran. Curiós, o sigui, canviem una mica l'òptica, influenciat en el mig i alt Aran, sobretot en el darrer, per sa major proximitat a la província de Lleida. Però continuem en aquesta dinàmica, tot i que aquesta vegada sembla que salvem el baix aranès. I encara n'hi ha més, un treball rar de Belloc, que continua en la mateixa dinàmica de Soler i Santaló, del gran excursionista, o un clàssic també, Casimiro de Mà,
una de les persones que, per cert, va participar en la comissió, en la primera comissió de les normes de l'aranès, que diu l'Alto Arano Puyolo se acusa con más intensidad la influencia catalana, Aran Medio parece hablarse el aranés con más pureza, bajo Aran, de influencia francesa. Bé, per tant, és un altre tòpic, tenim els dos tòpics ja assenyalats. Però si contrastem aquests tòpics amb els fets històrics, geogràfics i socials, i aquí d'història hi ha gent que en sap més que no pas jo, doncs podrem ja veure que aquí hi ha alguna cosa que falla. Si normalment la proximitat lingüística es defineix per la intensitat de les relacions humanes, que això és evident, doncs aquesta proximitat de les relacions humanes que veiem a través de diversos factors hauria de donar un resultat diferent a priori. Des d'un punt de vista geogràfic, la conca de la Garona és l'única sortida que hi ha cap a l'exterior des d'un punt de vista sense cap tipus de superació d'obstacle orogràfic. Pont de Rei, per tant, és l'única via natural, per dir-ho d'alguna manera, de comunicació amb els altres territoris que envolten la Vall d'Aran, que no calgui superar un port o que no calgui superar un coll. I, en definitiva, els territoris immediats de la mateixa conca de la Garona, situats immediatament a l'altre costat de la frontera, fins i tot han estat catalogats en alguns treballs geogràfics amb allò tan bonic de Val d'Aran francesa. Per tant, de fet, qualsevol persona que visiti el territori s'adonarà que un cop travessi la frontera continuen les muntanyes a costat i costat ben bé fins que s'arribi a Sembiat, en el qual hi ha el famós Passus Lupi. Els factors històrics, evidentment, tots coneixem el cas de les Lies de Patzeries, que són, a la pràctica, tractats de lliure comerç al vell mig del Pirineu, entre valls d'un costat i de l'altre a la frontera. Els aranesos han anat històricament, una part almenys, a mercats com el de Sembiat, hi ha hagut contraband, hi ha hagut explotació a banda i banda de la frontera de boscos i de pasturatges, i fins i tot des d'un punt de vista toponímic, Coromines ja advertia que fins i tot hi ha una part de la Vall d'Aran, concretament la part baixa de la Vall d'Aran, que no presentava, igual que les zones immediates de l'estat francès, fenòmens del que ell anomenava fonètica pregascona, o sigui, manteniments, per exemple, de la O final, com el famós Pujolo, Castiero, que haurien de caure normalment en gascó. I, per tant, suggeria fins i tot que hi devia haver hagut, potser, alguna mena de frontera lingüística interna dins de la mateixa Vall d'Aran, que separaria històricament, en uns segles molt reculats, zones de la part baixa i zones de la part central i alta. Pel que fa a la realitat social, no és cap secret que hi ha hagut relacions familiars constants entre els dos costats de la frontera, no és cap secret, si un va a les zones immediates del Comenge, que els cognoms són els mateixos, o bona part dels cognoms són els mateixos que a la Vall d'Aran. Exemple, el cognom més habitual a la població de Meles és Forquet, és el cognom del gran informador de Coromines, de Sant Joan de Toran, o que hi havia malnoms, per exemple, per als aranesos a la Vall de Ger, que és a Culedús, o sigui, darrere justament de la Vall de la Garona, a la dreta, diguem-ne, o, per exemple, hi ha alguns treballs que demostren que hi havia un índex, per exemple, superior de fills il·legítims a les zones frontereres, la qual cosa no volia dir que no tinguessin pare o mare, no tinguessin pare en aquest cas, sinó que el pare segurament era a l'altre costat i, per tant, no constava. Bé, fins i tot els treballs lingüístics demostren aquesta superació constant de la frontera. Quan Fossat, Jean-Louis Fossat, se'n va a recollir dades a Sembiat, es troba que el seu informant té la dona de Bossòst, per exemple. Quan Seguí se'n va a fer una enquesta a la població de Meles, resulta que ha de fer una enquesta simultània entre un de Meles i un de Canejan, perquè eren tots dos junts a dalt de la muntanya, concretament al Pas de Xó. Quan l'Atlas Lingüístic de Gascunya visita la població de Meles, diu una cosa com aquesta: forte vitalité du dialecte dont la connaissance est indispensable pour communiquer avec les aranés limitrofes qui parlen gascon. O sigui, hi ha una comunicació constant i, a més, en occità. Coromines, cita de Coromines, Sant Joan de Toran, vessant sud de la frontera, i Meles, vessant nord, podem dir que és tot u, és la mateixa cosa. O, fins i tot, el treball d'un germànic de Karl Heinz. Bé, els evitaré la cita en alemany, simplement fixin-se en l'última línia: im Norden etwa bis Sierp, im Süden bis Bossòst. Hi havia, segons ell, segons Heinz, quan va visitar la Vall d'Aran i les zones immediates del Comenge, una veritable comunitat humana entre la zona de Sembiat i el que avui en dia seria, bé, el que és històricament el terçó dels quatre locs, fins a Bossòst. Per tant, tenim evidències que haurien de contradir aquests tòpics que veiem abans. I ara mirarem d'exposar des d'un punt de vista lingüístic
què passa, si realment aquests tòpics són reals. El que mirarem d'exposar ràpidament és que existeix d'entrada, contràriament a aquests tòpics, una unitat lingüística entre la Vall d'Aran i el Bauartès, que seria la comarca de Sembiat, aquesta població immediata després de la frontera, que hi ha concretament una unitat lingüística encara més important entre la zona baixa de la Vall d'Aran i aquesta zona comengesa, i que, en definitiva, al final, després de fer aquesta panoràmica, podem traçar paral·lels, veure com sovint les diferències internes des d'un punt de vista dialectològic a la Vall d'Aran se justifiquen perquè, mentre a la part baixa es tendeix a les solucions del comenge, a la part alta es tendeix a les solucions del coserans. I darrere d'això s'amaga un altre escenari, que és les solucions majoritàries gascones, a vegades, i solucions que tendeixen ja més al llenguadocià. Bé, en el primer punt, la unitat lingüística entre l'Aran i el Bauartès, si mirem les isoglosses històriques, tradicionals, que se situen damunt de la frontera política, veiem que són més aviat poques. Per exemple, la iodització preconsonàntica de la S. En comptes de dir els bous, es diu eibraus. No és brau, sinó eibraus. Això en aranès no existeix, però sí que ho trobem a la toponímia. Tribernet, transvernetum, iodització de la S. Sailodes, esloses, les lloses, les pedres. Per tant, també toponímicament, això ens demostra que aquest mateix fenomen ha existit en aranès, amb casos de fonètica sintàctica, concretament, com a mínim en el segon. Solucions fonètiques, paraula per paraula. En un costat és ai, en l'altre costat és haig, o haig, mai, maig. Però en la toponímia aranesa trobem, malgrat que en aranès es diu ai o mai, casos com superpuig, damunt del puig, malgrat que avui en aranès es diu pui, o certs detalls, però això ja és una cosa de detall, labialitzacions com el cas de Junbert per Gimbert, per Julibert. O casos de duplicació morfològica als plurals. A l'altre costat de la frontera es diu castetxes, pratxes, vedetxes, a la Vall d'Aran es diu castets, prats, vedets, però tenim casos de duplicació en d'altres contextos. Anyà, anyàs, anyassi. Costerà, costeràs, costeràssi. Que avui en dia, per cert, escrivim malament sense la R. Pròpiament el singular seria anyà i el plural seria anyàs. Però avui en dia és un anyàs, dius anyassi. Per tant, hi ha hagut casos de duplicació. Per contra, si mirem Sembiat, que és uns quants quilòmetres més al nord, sí que trobem un veritable límit dialectològic. El tancament famós de les seqüències de la vocal postònica de as, atian, penses, pense, pensen, ennes, cases, s'atura justament a Sembiat. Si mirem els plurals, buni, tuti, plurals vocàlics, a Sembiat comença el bunis i el tutis, que és una forma que després continua, per exemple, en dialectes del sud del Llenguadoc. Si mirem la realització de la A tona final, la famosa velarització de la A majoritària en occità apareix també després del congost de Sembiat. O encara apareix també el tancament de la O tònica en casos com punt, un, en comptes de pont, on. Per tant, això ho podem posar sobre una taula, potser serà més gràfic, la frontera pròpiament seria aquí. I el que tenen en verd doncs, seria les coincidències que entre un costat i l'altre de la frontera. Per tant, podem veure que hi ha una superació de la frontera en els casos més importants des d'un punt de vista lingüístic. Pel que fa a la unitat lingüística entre el Baix Aran i el Bauartès, pot obeir a diverses raons. En alguns casos és una unitat que només afecta aquests dos territoris. En altres casos parlem de solucions que apareixen en l'occità o concretament en el gascó de la Garona. D'altres vegades són solucions que són majoritàries en gascó, d'altres vegades són solucions perifèriques, d'altres estrictament comengeses, i a vegades el que trobem és, en alguns casos, doncs, que les solucions que apareixen a la part baixa de la Vall d'Aran són solucions majoritàries en occità. Bé, en canvi la resta d'Aran, doncs, segons el cas, cal trobar l'equivalència exacta. En tot cas, aquesta unitat lingüística entre els dos costats de la frontera i aquests límits entre, per exemple, Meles i ha obert, evident que apareixia en l'Atlas Lingüístic de Gascunya, posen evidència que hi ha hagut una manca d'estudis transfronterers. O sigui, realment no hi ha hagut estudis que s'hagin plantejat estudiar contrastant els parlars d'un costat i de l'altre a la frontera política. L'Atlas Lingüístic de Gascunya, com dèiem, té Meles, però obert és al centre de la Vall d'Aran. Rolfs va estudiar, va tenir algunes dades de Canejan, però no prous per fer un estudi sistemàtic, i Winckelmann va estudiar tots els pobles de la Vall d'Aran i concretament tenia un enregistrament d'os, o sigui que era només un poble. Per tant, com a estudis contrastius, doncs, queden una mica lluny d'allò que esperaríem. En tot cas, aquí tenen, bé, la llista és llarga, tota una sèrie de casos en què trobem afinitats entre
el Baix Aranès d'una banda i el Comengès immediat. El Baix Aranès en alguns casos això pot voler dir un poble, però pot voler dir, per exemple, un terçó sencer, els quatre llocs. En aquest cas estem parlant doncs, de Les i de Bossòst, no només de Bausen i Canejan, que a vegades semblen una mica exòtics, sinó de Les i de Bossòst, que són dos de les poblacions més grans de la Vall d'Aran, i en alguns casos podem arribar a parlar fins i tot de tota la part baixa de la Vall d'Aran. Per tant, des d'un punt de vista qualitatiu és important, però en alguns casos aquestes afinitats també són importants des d'un punt de vista quantitatiu, de locutors tradicionals de part de l'aranès. Com a mínim en alguns casos podem arribar a parlar doncs, gairebé d'un 30% de la població aranès o parlant. Per tant, fixin-se que, tot i que tota la vida hem dit que i normalment als manuals d'aprenentatge de l'aranès apareix que os es diu guas, tenim que canejant es diu os, sense diftongació. Una cosa que no només apareix a l'altre costat de la frontera, sinó que és la forma general en occità. Aquesta diftongació de l'aranès és exclusivament aranesa. O, per exemple, manca de diftongació, una diftongació que Coromines es considerava pregascona, o sigui, més o menys estranya des d'un punt de vista de la fonètica històrica de l'occità, en casos com flastet, flastiet, el pestell, o el famós hostieu o estiu, la forma general occitana apareix a tots els quatre llocs. O, per exemple, un altre cas que tenim aquí, les famoses os anòmales, també pregascones, de Coromines, doncs que aquí apareix ja la vocal de suport habitual, la vocal de suport la més general i corrent. O fins i tot, en alguns casos, ni tan sols apareix aquesta vocal anòmala, el famós aru de l'es, resulta que a 2 quilòmetres ja no seria l'aru, sinó que seria echar, i això continua a l'altre costat de la frontera política. Més coses, el vedeig i el praig, que fan molta gràcia sempre els aranesos quan parlen dels de Canejan, diuen vedeig i praig, és un motiu d'irrisió sovint, doncs això continua tot el gascó pirinenc oriental. La manca d'ensordiment de les finals, vent, naut, leit, després de diftong també, continua més enllà de la frontera, o la caiguda de certes bategans en contacte amb una oclusiva o un aproximant, libe, leve, en comptes de libre, lebre, o l'absència del famós article er, típicament aranès, er home, ets home. O encara, aquest és interessant, el famós nati o nosati, a més es diuen una dita que és nati e bati, que amb tutti parenti. Bé, nati, nosati, que semblaria que hauria una barrera entre un costat i l'altre a la frontera, anem a buscar els treballs de Coromines i Coromines diu haver sentit nati a la vall de Toran. Per tant, fins i tot en aquest cas tindríem un cas de continuïtat transfronterera que s'ha extingint modernament. Per tant, si això és el que trobem avui, què hi devia haver temps enrere? O encara els pronoms reforçats o una cosa típicament gascona que és la coincidència de els pronoms febles de tercera persona, masculins, datiu i acusatiu. A la Vall d'Aran normalment és lo cumpri o li cumpri acro, i aquí trobaríem que le crumpi o que le crumpi acro o cau crumpi acro. I això, de fet, afectaria, tot i que jo diria que està en una certa recessió, sobretot a Les i Bossòst, afectaria a aquestes dos poblacions. Tenim aquí una cosa típicament gascona que a vegades fins i tot hem estereotipat, no? Que semblava que no... Que bé, semblava una cosa estranya, una cosa perifèrica, però l'interessant de tot aquest quadre és de veure que allò que potser considerem perifèric en el marc aranès, de fet, després pot ser general o majoritari més enllà de la frontera. Per tant, cenyir-nos a una anàlisi estricta des del costat meridional de la frontera ens pot conduir doncs, a conclusions esbiaixades o parcials, i això ho podem aplicar doncs, a l'anàlisi dialectològic o, per exemple, a les conseqüències que es puguin derivar de tot això en la fixació, en la codificació o estandardització de la llengua. N'hi ha molts més, alguns curiosos, com el famós hom, un ús postverbal d'hom, caubiom, això existeix a Canejan, a l'altre costat de la frontera es manté i, a més, ha arribat a convertir-se en una mena de desinència d'una forma impersonal, caubedom, que es veu, seria això, els interrogatius, quin va, com va, a Bausen hi ha aquell famós, per fer broma, diuen allò de quinta peres, menja pasteres, per exemple, com te dides, seria en aranès general, els auxiliars, a més, resisteixen amb una força més important, són vengudi, són anats, en comptes de han vengut, han anat, que això
De fet, està territorialitzat en aranès. De fet, l'aue, el verb aue com a auxiliar, es va expandint, però de fet, això hauria de ser considerat com a completament incorrecte. O una cosa que, ara que som a la sala Coromines, doncs aprofitem per fer una referència a Coromines. Coromines se sorprenia que a Canejan aparegués l'incoatiu, la designació incoativa eix. Diu, que curiós, una forma acatalanada o una forma d'aparença catalana a Canejan, que és el punt més allunyat. Bé, és el punt més allunyat, però és que a l'altre costat de la frontera continua aquesta mateixa designància incoativa. Per tant, no és que fos una forma acatalanada, sinó que realment és una forma que té una extensió important en gascó. O encara, formes, en aranès tenim en l'imperfet del verb fer, del verb e, formes com ege, que és d'un punt de vista morfològic, són absolutament sorprenents i, de fet, hem tingut fins i tot dificultats per entendre la justificació formal de casos com aquest. I, en canvi, aquí tenim el cas típic, la forma típica derivada de faqueva, faquevas, faquevat, hadie, que és paral·lela absolutament a la forma general que, per exemple, en llengua d'Occità trobaríem fasió, o sigui, FH, S, D intervocàlica com mengesa i la desinència final AE sense desplaçament de l'accent. O encara, en el lèxic, aquí apareix la cluca en comptes de la luca, la me és la pastera o la culera és el coder, que és on es posava la pedra per esmolar la dalla. I finalment, acabarem en aquestes afinitats en paral·lel. Hem vist que hi ha una proximitat entre Baix Aran i l'altre costat de la frontera, però és que podem trobar això mateix entre Naut Aran i el Coserans. Potser no amb tanta intensitat, perquè entre Naut Aran i el Coserans sí que hi ha grans obstacles orogràfics per superar, però bé, tothom sap que al Pla de Beret hi ha l'Orri d'Esgavachi, d'aquella gent que travessava amb els seus ramats i venia a pasturar a la Vall d'Aran, o que encara avui en dia a la plec de Montgarri apareixen gent de l'altre costat de la frontera. Per tant, aquí tenim lligams en paral·lel que demostren, doncs, que les diferències que hi ha dins de la Vall d'Aran es justifiquen per afinitats, sigui amb el coseranès, sigui amb el comengès. Cosa que no exclou que, testimonialment o minoritàriament, apareguin també catalanismes o francesismes. Això no exclou aquesta presència. En tot cas, ens fa veure que dialectològicament, a l'hora de fer una anàlisi real i objectiva, aquell tòpic, el tòpic que les diferències entre dialectes són fonamentades amb la interferència del francès o del català, són tòpics no res més que això, simplement tòpics que no resisteixen una anàlisi empírica. Aquí doncs, podem veure com, d'una banda, les pròtesis davant de la R cauen a la part central i alta, a tot arreu trobem a la Vall d'Aran escrit a riu. De fet, si féssim un estudi, bé, potser hi ha neolocutors que potser sí que diuen a riu, però d'una certa edat endavant tothom diu riu o rieu. Només és a Canejan que la gent diu arriu, amb aquesta pròtesi. Bé, aquí també hi ha una altra història de distanciació maximal que és qüestió de posar l'A per separar de l'homòleg català. O el famós trencar o trincar. Trencar a Quatelocs, continua, trincar a Mijaran, el tenim testimoniat també al Coserans. O, aquest cas és curiós, el cas de les Fs importades. Quatelocs, truifo, a la part alta i central, truia, bé, a la Irissa també, i resulta que aquesta F ha pujat a través de la Garona, però és que per l'altre costat, el normal seria que aquí trobéssim una aspiració o una antiga aspiració, però és que per l'altre costat ha entrat la fuella en comptes de la huella. O sigui, tenim un cas, una F que entra per un costat i una altra F que entra per l'altre costat, amb la qual cosa tenim aquí el Mig Aran que en un cas tira cap a baix i l'altre cas tira cap a dalt. Bé, no, en aquest cas no. Aquí tenim... No, Mig Aran és una solució de compromís, purament, per dir-ho d'alguna manera. Bé, de compromís, i de fet la solució històrica. O el cas famós de les famoses Bs intervocàliques o de les Ns finals. Durant un temps va circular la llegenda que això de dir pa i dir vi no era prou aranès. De fet, dir pa és tan aranès com dir pang, i no només això, sinó que continua a l'altre costat de la frontera i vaja, continua al centre del domini lingüístic, amb la qual cosa allò d'estereotipar el pobre nen que diu pa en comptes de pang, doncs és una mica, d'entrada és una mica perillós, i com a segona conseqüència és un fet que deriva de no tenir coneixença del fet que a l'altre costat existeix aquesta mateixa realització i fins i tot és majoritària en amples zones del territori. O el cas d'Auei i d'Avé és exactament el mateix. De fet, el pas d'aquestes Bs intervocàliques a U és un cas que es dona només en certes zones del domini gascó, amb la qual cosa la solució altaranesa a B o PA, aquestes solucions, són les majoritàries en la llengua occitana. Per tant, si prenem un altre punt de vista, si ens prenem un punt de vista estrictament
només localitzat a la Vall d'Aran, podem arribar a estereotipar aquestes solucions com a perifèriques, però si prenem un zoom més ample, veiem que aquestes solucions tenen una extensió molt més gran a l'altre costat de la frontera, i això ho cal tenir en compte. I aquí tenim més casos, eh? La res, el Degu, Degu a la part alta de la Vall d'Aran, que continua fins a l'altre extrem del domini lingüístic. De fet, crec que són els seguidors de l'Olímpic de Marsella que diuen allò en francès regional de Ongen Degen, Degu, passat al francès regional, o sigui que fins i tot ha transcendit el francès regional, o d'altres coses com, aquesta és curiosa, Bric, Coromines registrava una forma fred a la Vall d'Aran, a la part alta de la Vall d'Aran, una forma que avui en dia gairebé no sentim, però el curiós del cas és que quan mirem aquesta forma fred pujolenca, o sigui, de la part alta d'Aran, mirem en els treballs de l'altre costat de la frontera, casualment torna a aparèixer el Cuserans. O sigui, tornem a aquella interpretació que veiem en el cas de Nati, que segurament encara els casos d'afinitat històricament eren molt més importants, que hi ha hagut certes vacil·lacions territorials des d'un punt de vista dialectològic. En el lèxic tenim el cas de Casau, Casau, que no només és un poble a la Vall d'Aran, Casarill seria un diminutiu de Casau, de fet, que significa hort a l'extrem baix aranès, i això continua pràcticament en tot el diàleg de gascó. I per l'altre costat tenim el Guard, que continua cap al Cuserans i continua cap a l'hort, que trobem en bona part del territori llenguadocià. Per tant, anem veient doncs, que cada vegada un costat tira cap a un costat, l'altre cap a l'altre, i tenim solucions al mig, tenim el parlar central que va tirant ara sigui cap a la solució altaranesa, ara sigui cap a la solució baixaranesa. Per tant, si fem una anàlisi des d'un altre punt de vista, ens hauríem de demanar on és realment, des d'un punt de vista dialectològic, la perifèria. Realment, allò que tradicionalment hem considerat perifèries, resulta que no són perifèries, sinó que la perifèria, la zona que pren un compromís ara cap a un costat, ara cap a l'altre, la situaríem al centre de la Vall d'Aran. La qual cosa, bé, d'entrada pot semblar xocant si partim de les visions que teníem tradicionalment, d'allò dels de baix parlen com els francesos i els de dalt parlen com els catalans. En recapitulació, perquè crec que ja m'he excedit del temps, diria, és fals el tòpic del bloc homogeni aranès, és fals el tòpic de les perifèries interferenciades, tot i que hi pot haver certes interferències, això no ho posarem en dubte, i la situació real és que Pont de Rei, la frontera política, aquesta frontera que hem d'anar a buscar tants segles endarrere, aquesta frontera, des d'un punt de vista dialectològic, té una incidència molt escassa. Per tant, malgrat la vinculació política a Catalunya, els aranesos continuaven tenint relacions humanes cap al nord més que cap al sud, i això em sembla que és una evidència. Els aranesos continuaven anant a treballar la verema en territoris llunyans de Gascunya, i encara avui en dia hi ha expressions com anar sent tan erac, que és per referir-se a anar sent lluny, que evidencien doncs, aquestes relacions històriques. Pont de Rei té poca influència, Senviat, per contra, és el límit de les característiques de muntanya, per tant, allò que seria lingüísticament la Vall d'Aran, com a mínim, si volguéssim establir una aranesitat lingüística, arribaria fins a ser enviat. I després tenim això que dèiem, el Baix Aran coincideix habitualment amb el Comenge, el Naut Aran coincideix habitualment, no tant com Baix Aran, amb el Cuserans. Secundàriament, això vol dir que hi ha coincidències importants d'una banda cap a la resta de Gascunya i de l'altra banda cap al Llenguadoc, la qual cosa no seria cap bestiesa d'afirmar que el pujolenc és el més llenguadocià de les varietats araneses, per dir-ho d'alguna manera. I Mig Aran, em refereixo a Marcatusa i Castiero, no només a la zona de Mig Aran, oscil·la irregularment entre un costat i l'altre, fent una mena de solució de compromís entre els dos grans pols, que seria aquest pol baix aranès i el pol alt aranès. En definitiva, la recapitulació és que l'occità de la Vall d'Aran no té tradicionalment una unitat dialectològica, sinó que només el podem interpretar prenent en compte doncs, els parlars de l'altre costat de la frontera. Insisteixo, deixo de banda tot el procés de degradació potser de la llengua que s'ha produït recentment a causa de la interferència i a causa de certes distanciacions maximals. Però si ens fixem només en la llengua des d'un punt de vista patrimonial, sense doncs, aquestes innovacions de les darreres dècades o aquests canvis socials de les darreres dècades, el cas és que aquesta unitat tradicional de l'aranès és, anava a dir dubtosa, és, diguem-ne, directament
insostenible. Per tant, quan diem que hi ha una diferència entre Baix Aran i Naut Aran, en el fons és gairebé el mateix que diem que quan hi ha una diferència entre el Comenge i el Coseràs, que són les dues grans regions de l'altre costat. Ja simplement doncs, podríem dir que l'aranès és una versió meridional d'allò que trobem a l'altre costat de la frontera, d'aquella frontera que fa segles i segles que existeix, però que a vegades doncs, ens fa veure que les realitats administratives no coincideixen amb les realitats lingüístiques. I bé, això és tot. Gràcies. Recordant els fets, obres o personatges importants en la història i en la cultura catalanes. Aprofundir el coneixement d'aquests fets, obres i personatges, si és possible, i divulgar el coneixement també d'aquests fets. I crec que en aquesta jornada hem aconseguit tots tres objectius. Per tant, primer havíem pensat de no publicar aquests treballs per la causa de les dificultats econòmiques, però en fi, ja trobarem el finançament necessari com sigui, perquè em penso que val la pena que ho publiquem. De manera que ja ho sabeu, doncs, que podeu anar preparant la versió definitiva. I bé, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció i bona nit. Gràcies.